que tot el món va al revés i no volem trobar solucions als problemes que hi ha. No vulguis ser el que no és. Sempre estàs pensant en si vius bé i no hi ha temps per lo de més. Bona tarda, bona nit, bon dia i bona matinada. Avui ens vestim de gala per rebre a un jugador que, segons la Wikipedia, es un ingeniero, pero a sus ratos libres juega al baloncesto. Medeix 2,02 i juga al Morabanc Andorra. Un jugador que es va quedar a Andorra quan les coses es van posar xungues i van baixar a l'Eport. Un jugador que té LinkedIn, i això em sembla molt rar. I avui també parlarem de basquetbol, aquell esport que diuen que és de gent intel·ligent, però que a vegades semblen una mica empanadets. L'esport dels gegants. També parlarem de la temporada del Morabanc i li demanarem que ens dediqui un tiro, perquè és el nostre somni des d'ahir, que se'ns va ocórrer. I res, per finalitzar el Marc ens portarà una secció que la veritat és que no me l'he pogut llegir. Gràcies, amic. Però confio... Confiança plena al Marc. Així que avui, aquí, amb vosaltres, fidelitat, coratge i ascens a Nacho. Bravo. Reflexiona tu mateix, tu mateix. Com estàs, Nacho? Moltes gràcies per estar aquí. Res, un plaer. He vist algun episodi vostre i coses xules. Sí? Quins has vist? Abans ho comentàvem. Abans ho comentàvem. Hi ha alguns que no us apareixen a l'Spotify. Aleshores, jo és la plataforma que utilitzo més i vaig buscar per allà. He vist algun del Cerny amb la Conxita parlant de l'habitatge i tal, que em va semblar interessant, que entenc que és un problema gros ara mateix. Andorra. Estàs fotut amb les coses d'Andorra i tal, una mica? M'agradaria una mica més, o sigui, intento saber una mica. Òbviament, pues, no tenim la interacció diària amb tanta gent d'aquí com vosaltres podria ser, no? Sí, perquè al final, per bo o per dolent, estem una mica en una bombolla, no? I no és tan fàcil, doncs, obrir converses amb... O sigui, jo amb el Toni, potser, doncs, que està aquí al cap de premsa, sí que doncs, podem parlar de coses aquestes, però si no, clar, doncs, amb els companys d'aquí tot això no és tan obvi. Clar, no, perquè abans tenies l'Alexis o amb el Guille, no? Sí, amb aquest sí. Amb aquest sí, però amb l'Alexis encara m'hi veig i encara... Ah, sí? Sí. Ja veus. Està guai, això. Perdona una cosa, has ficat a gravar els micros avui? Sí. Està gravat. Ho he ficat 10 minuts abans de començar. Vale. Un segon, que pensava que passaria fred. No, és que fot calor. I ara tinc calor. Sí. Apreta la calor, apreta aquí. Ja, vale. Jo estic bé. Tu què tal? Jo bé. Avui hem portat també l'ajudant del que porta les botelles i el que els hi posa les tovalloles. Home, m'he de reivindicar la meva carrera basquetbolística, xaval. M'he renovat. Hòstia, és aquest... Quants anys té aquest xandall? No ho sé. Jo crec que és del... El tacte té... Pel tacte aquest... Estic començant a suar bastant fort. 15 anys tindrà. Algo així. Perquè m'aniré traient, perquè serà duríssim, això. Hòstia. Ojo, poca broma, Poc es diu, Jo des dels 4 als 18 o així, vaig jugar. És veritat, o sigui... A l'Encara River? Bueno, no, fins al Morabanc vaig arribar. Sí? Sí, vas arribar a Morabanc? Vaig arribar que ja era Morabanc. Claro. River Morabanc, no? Sí. És quan, potser és el primer any que s'hi va posar Morabanc i anava amb lletra petita. No ho recordo molt bé. Hòstia. Però si vas arribar a Morabanc... Sí, l'època en què ja no teníem pasta per la base allà, perquè se la duien tots els pros. Molt bé. Sí. No, però molt bé, joder. Bueno, ens han portat on ens han portat. Ens han portat, no, cap problema. Sí. Llavors, tu ets el tècnic, jo he jugat tota la meva vida a futbol, així que... M'agrada el bàsquet, però l'he començat a jugar fa 2 o 3 anys. Tu quan? Ah, sí? A Xanguilles, amb vosaltres. Al Prat del Roure. Claro, però a la Bombonera has vingut o no? Sí. El que passa és que aquest any no. Havia de venir el dissabte, però vaig tenir un problemeta Una ressaca com una catedral. Sí, ho sé. És que jo conec a molta gent que em diu, hòstia, jo soc més de futbol, el bàsquet, no l'entenc tant i tant, i quan van a veure un partit, la gent flipa bastant, perquè estan acostumats doncs, més al futbol, que és un ambient una mica més fred, un esport més lent, i, hòstia, el bàsquet, arriben allà i s'ho passen bé. Vull dir, estàs allà entre l'animació, la música, el brut,
que el joc és Superdinàmic. ràpid. Brut. És superdinàmic. Li va el el Barça. Lira i el el joc legendari. des de la tele o des del pavelló ho veus diferent, veus molt més els contactes, les hòsties, doncs el tamany... I vas fent coses i tal, i la gent diu, ostres, no tinc ni idea, no entenc la meitat del que passa, però m'ho he passat molt bé. És que a més, si no has jugat a bàsquet, entendre les normes del bàsquet és complicat, eh? El tema és que no és de normes, perquè tu amb normes tot és falta. Ah, bueno, sí, i tant. Amb normes tot és falta. Sí. Una mica al futbol també passa, Ja no? saber Perquè, interpretar-ho, no? has de saber on està el límit de dir, Sí. bueno, és que qualsevol contacte amb la norma a la mà és falta. No, I no 100%. pots jugar així, perquè no hi hauria joc. No. Estaríem tots recuperats, no? Tal qual. I aleshores, arribar a entendre fins a quin punt es pot tenir aquest contacte, si no n'has jugat o no n'entens una mica, bueno, confon una mica. És complicat, sí. Bueno, i també confon el tema de les mans de l'àrbit. Comença ja... Això és temps mort de tota la vida, però et fa així, et fa així. Comença a fer coses i tu... Així, On està el truc eh? de màgia? Fa 3 faltes seguides, és això, ja. Fa coses amb les mans que... I mira que ho he demanat vegades, això, però Trucs no... de màgia. No, si no ho sé ni jo. Però, bueno... Què t'anava a dir, Nacho? T'has llegit la teva Wikipedia? No. És que tens unes coses molt rares ficades a la Wikipedia. És que saber si és veritat, no? No té pinta que sigui veritat. Et puc llegir un fragment que vaig treure que dic... És que no l'entenc molt bé, però yo te'l llegeixo, ¿vale? Su momento cúspide en su trayectoria fue cuando falló un tiro liberado desde el codo de la zona frente a Baskonia en el último minuto. Su equipo perdió, haciendo descender los afiliados a DA y poniendo en serio riesgo la estabilidad financiera del Principado de Andorra. Responsable de la crisi del 2020. Va haver-hi un partit l'any del descens que em va arribar un tir per guanyar contra Baskonia, però no va ser l'últim partit. Ah, hòstia. No va ser l'últim partit, Va ser un partit de mitja temporada, doncs que va... Que cabrons. No era Baskonia, jo crec. Tenim que aquí... segur Baskonia. Tenim el Toni A Alonso, casa. cap de comunicació de DA. I no era l'últim. No era l'últim partit. Y lo de afiliados a Ni DA. els 4 últims, tampoc. Vale. Y lo de afiliados, o sea, su equipo perdió haciendo descender los afiliados a DA. ¿Qué es DA? DA es la segona. No, la segona és l'Epor. Claro, es que no entiendo lo de Jo DA. entenc que és Demòcrates, no? A Demócrates. No, és que sí, no? Descender los afiliados a Demócrates Andorra. Bueno. A saber qui Sí, tal qual. Vaya, Per això s'ha de mirar la maquinació. Wikipedia en català i no la Wikipedia. La Wikipedia sí que té. I hi ha alguna Sí que té altra frase rigor. estranya o no? Sí. Què Què diu? Hi ha alguna altra frase estranya o no? Ah, sí, diu que vas debutar contra el DKB a Bilbao. I és, Amb el DKB. és al revés, no? Sí. Amb el DKB contra el Bilbao. Sí, a Bilbao. Exacte. També allà. Sí. Que Bueno, me'n recordo aquell partit, que jo tenia 19 anys o així. 19 anys, Vas eh? debutar amb 19, eh? Sí, i jo estava a cavall una mica entre el primer equip i el segon equip de la penya, que era el vinculat, que és el Prat, no? Que jugaven a l'E Plata. Ah, sí que vas estar cedit al Prat, no? Bueno, és que no estàs cedit, o sigui, no? el Prat té 4 jugadors que estan vinculats amb la penya. Ah, O sigui, de fet, el Prat, normalment, en aquelles èpoques, ara crec que ja no és tan així. La meitat de l'equip i el primer entrenador eren de la penya. O sigui, els pagava la penya. I l'altra meitat de l'equip i els ajudants i tot això ho pagava el Prat. collons. Aleshores, el Prat obtenia com un equip que podia competir més a dalt del seu pressupost i la penya doncs, tenia un pas intermig per poder doncs, formar jugadors, no? clar. Passar de júnior a ACB és molt, molt difícil, Té pinta, doncs tenies sí. un punt intermig. I en aquell moment jo feia tots els entrenaments amb l'ACB i baixava només a entrenar divendres i a jugar dissabte, pràcticament, amb el Prat. Ah, collons, vale. I I amb llavors- el DKB jugaves, també? Bueno, és que va ser l'any... Apropa't una mica més al micro, Sí, porfa. perdó. No, és perquè els micros són... Jo feia 3 anys que feia les pretemporades amb el primer equip, no? I a la pretemporada, doncs, perquè sempre hi ha més lesions, hi ha algun jugador que arriba tard o el que sigui. I aquell any vaig fer la pretemporada i em va venir l'entrenador, que era el Pep Hernández, en aquell moment, i em va dir, mira, m'ha agradat molt com has estat, tal, vull que et quedis tot l'any amb nosaltres, però, òbviament, lo normal és que no juguis amb nosaltres, per tant, està bé que segueixis baixant amb el Prat a jugar, no? Ricky Rubio no series. No. En aquell moment. No. Més endavant poder sí. En aquell moment, el Riqui ja estava a l'últim any del Barça. Ja veus. Imagina't, i només és un any més que jo. Ah, sí? Clar, jo ja havia guanyat l'Eurolliga, la Copa del Rei, la ULEP, la no sé què, bueno. Ja. Vaya Escàndol. locura, eh? I el dia que debuto a Bilbao, l'equip després del partit se n'anava a l'hotel a dinar i no sé què, i volaven més tard, i jo me'n vaig quasi sense dutxar, o sigui, dutxant-me en un minut, taxi,
aeroport per arribar a Barcelona i anar-me'n de l'aeroport directament al pavelló del Prat per jugar el partit amb el Prat la mateixa tarda, que devia ser diumenge matí, diumenge tarda, suposo. I me'n recordo que aquell partit amb el Prat em vaig cardar un bon -6 de valoració. Ben guai. Que jo venia de debutar a l'ACB supercontent i me vaig anar aquella nit a casa bastant humillat, però... O tu tens pinta de ser un jugador que les valoracions no t'afavoreixen molt en el sentit de que aportes com intangibles, saps? Sí, sí. Com defensa, que Ah, això no vale, suma a la vale, valoració. vale, Si vale. agafes rebots i robos... El que passa sí, és que si tens un rol una mica actiu jugant d'interior, vulguis que no, 4 o 5 rebots et cauen i Clar. si et cauen un parell de pilotes doblades, alguna falta rebuda o alguna cosa valores. O sigui, valoracions negatives no em faig molt sovint, saps? Vale. No és algo habitual si jugues minuts. Clar. Quina ha sigut la valoració més negativa que És que potser recordes? és aquesta. Ah, sí? Potser Hòstia, és vale, aquesta, vale, de vale. veritat. Clar, perquè Hòstia, tu has que jugat bo. sempre de la pivot Sí. o pivot també, De no? quadre, L'altre sí. dia vas jugar de pivot, per La teva exemple. juga de pivot que feia mesos que Clar, no clar. jugava. Sí, o sigui, també depèn una mica del rol... Aquí, el rol de la pivot és molt més similar a l'alè que al pivot. Ah, ja, clar. Vale? I aleshores jo potser encaixo una mica més al pivot. Altres temporades o amb altres entrenadors o amb altres equips, el rol de la pivot se pot assemblar una mica més al del pivot i pots tenir una mica més d'impacte a nivell de bloquejos o tal, i aleshores aquí és on jo doncs, també estic millor, no? Clar. Depèn una mica del joc de l'equip. Vale, puta mare. Bueno, Anem a la piscina. entrenador, sí, anem a la piscina. La piscina de Pomelos. Bombolletes i preguntes calentetes. Saps de què va, no? Sí. Preguntes rapidetes i comencem, vale? I respostes Llavors, curtetes. Correcte. En teoria, no? Ah, sí, sí, sí. Això em pot costar, ja us aviso. Sí? Bueno, ja et marcarem. Si els Sí. polítics ho van aconseguir... No, no ho van aconseguir. No ho van aconseguir, És que nosaltres som no ho uns vam fer dèbils. bé, tampoc. Som uns dèbils nosaltres. Sí, sí. No passa res. Vale, t'has de quedar amb un d'aquests, vale? Nacho Lezcano, David Eudal, Ivonne Navarro o Òscar Quintana. Ostres. Quedar-me en un perquè fer què? Clar, és que... Quin és el aviam. teu preferit, diguéssim, d'aquests quatre? Jo amb qui tinc millor relació personal és amb el David Eudal. Jo amb el David Eudal... Home de club. Sí, molt bona relació. També és veritat que Va ser entrenador meu, també. una relació amb un ajudant Ja. sempre Ja. és molt més fàcil, perquè l'ajudant no té aquesta pressió de tenir, doncs, que... Sí, són com dos No ha de- rols. que no ha de fot les mantindre, bronques. clar. O sigui, normalment les Dos bronques rols. fortes les fot el primer entrenador, I després no? és I l'ajudant l'ajudant que ve ve per a darrere i diu, col·lega- mira, això ho pots fer més així, més aixà. Tu també com a jugador hi ha vegades doncs, que li comentes coses a l'ajudant que no pots comentar-li directament al primer entrenador, no? Que està més focalitzat en parlar al grup. És Ah, diferent. sí, eh? Aleshores, Sí. És una mica com... A la NBA també és així, no? Que els jugadors no tenen pràcticament contacte amb l'entrenador No, principal. no, sí que tenim diguem-ne. contacte. Però, per exemple, Ah, vale. imagina't un entrenament, no? O sigui, el primer entrenador està molt dirigint l'entreno global, no? I fa D'acord. comentaris pim-pam. Saps? A la gent... Però és difícil apropar-t'hi i comentar-li alguna cosa quan està focalitzat en tot. Vale. En canvi, un ajudant el pots agafar a la banda i comentar-li, ostres, en aquesta situació no estic tan còmode fent això, o crec que aquí podem tenir aquest avantatge, o coses d'aquestes, no? I això amb un ajudant li pots comentar i a un primer entrenador potser li has d'esperar que s'acabi l'entrenament doncs, per Ok. poder comentar-li, no? Ok, I ok. llavors és diferent. Interessant. Doncs jo amb el David, molt bé. I també t'haig de dir que quan va agafar l'equip i va marxar... Va ser dur. Molt, Sí? molt. Perquè sabies la implicació que tenia ell amb el club i amb el grup i veies doncs, l'esforç personal que li va fotre i doncs Ja va ser dur. saber que marxava perquè ell creia de veritat que era el millor per l'equip Ah, d'acord. va ser Va com fer l'hem un pas fallat al molt. costat. L'hem fallat molt, saps? Bueno, va ser una mica la Quan dinàmica portava, de ell? arreu, no? Ell va estar un mes i mig, potser, no? però 2 dic mesos. O sigui, d'ajudant, diguéssim. Bueno, des de que vaig Ajudar. arribar segur. Des del primer Sí, dia als que equips vam de arribar... l'Eplata a fer- també. Als equips de l'Eplata o l'Eport, només a CB. Si potser portava des del 2014. 8 anys. Hòstia. Sí, sí. Flipes. Home, I de amb mi club des del total. primer dia que vaig arribar aquí. Clar, Molt Es bé. va fer complicat. Vale. Anem a la següent. Sí. Jo? Quin és el teu millor amic dins del món del bàsquet? Vale. Podria dir... És difícil, eh? Jo crec que el millor amic és un que no ha jugat professional, Vale. que podria ser Gerbert Martí. Podem dir un professional, el perquè... mític. Professional. El mític. Podríem dir Albert Ventura, potser. Albert Ventura, ja t'ho he sentit Molts dir això anys a alguna- Badalona alguna junts. entrevista. Albert Ventura, eh? Sí, la veritat és que fèiem un grupillo ja molt divertit amb Ferran Bassas, amb ell, amb la Valde...
On està l'Albert Ventura ara mateix? A l'Albert Ventura... Ha estat a Lugo, però justament ara el Perón ha acabat contracte i ha marxat. Vale. Aquí diu el Breogán. Sí. Ah, vale, és el És el Lugo. Lugo, sí. Ja ho sabia. El Lugo, eh? Sí. El Lugo. Lugo, sí. Havia entès Hugo. El Hugo, eh? El Hugo, i jo, Nada, what nada. the fuck? Vinga, tira. Se'ns acaba el temps. Vale, quin és el jugador més trash-talking amb el que has jugat? Mestre Stolkin amb el que he jugat. Hòstia, Nocioni... Nocioni, eh? Sí? Hòstia. Nocioni me'n recordo un partit, no només de Stolkin, sinó de jugar dur. O sigui, jo me'n recordo un partit que jo era De un nano. marcar. Jo era un nano, no? Ell estava a Bascònia i jo devia tenir... Cara mala penya, que té eh? el cabrón. 20 o 21 anys, és una llegenda del bàsquet. Sí, del Sí? Madrid, I no? en el salt inicial, que no saltàvem ell i jo, i estàvem per allà, em va fotre un cop de colze, ja que em va deixar tonto, i vaig dir, però sí, sí. No he fet res. Encara no hem ni començat, no? Ja. El tio devia tenir 30 i pico, i jo en tenia 20 o 21, i el tio devia dir, marcarem les coses Claro, clares. Sí. Ja, Aquí això manda- es deu fer bastant, això. Vale. Quin ha sigut el jugador més bo amb el que tu hagis jugat? Jo sé que has jugat amb Quino Colom, amb Fran Vázquez també, no? Amb Oriol Paulí i amb Mirotic també vas coincidir, no? Amb la U20. Bueno, Amb la U20, sí. A la U20 aquella amb Espanya. A veure, el recital que va fotre Mirotic en aquella U20 Va ser una bogeria. Sí, No? feia Va guanyar tot. l'or, no? Va guanyar l'or, i no et vull dir fàcil, però bé. Però sobradíssim. O sigui, l'equip era bo, i el sumar ell també, que en aquell moment dominava molt. Clar. O sigui, poste bas, triples, penetracions, faltes, tiros, o sigui, de tot. O sigui, no veig a ningú dominar d'aquella manera mai. No, eh? Increïble, Ja veus. És curiós. increïble. Hòstia. Vinga. Vinga, t'agrada Jordi Wild? No he vist massa contingut. Això és un no. Vale. Bé. No. Bé. És un punt positiu. Saps qui és Montaelis? Em sona molt, però, o sigui, no. No, eh? Diré que no. A mi em sona molt. És un exjugador de Golden... Va jugar a Golden Sí, State. però no et podria dir... Vale. No l'he vist jugar mai, Vale. ni podria dir res més d'ell. Vale. És que era com el meu jugador fetitxe. Quan Sí. jo era un xaval, sí, i van escollir a Stephen Curry en comptes de Montaelis de Golden State. Van escollir bé, la veritat. No els hi ha La sortit veritat, malament. No, la veritat és que no els ha sortit malament i ja va anar de capa caïda. Ja, i se'n va anar a la merda. El Monta. El Monta, l'amic Hòstia, Monta. Vale, ets més bo que Thanasis Antetokounmpo? He té una cosa que no podré tenir mai, no? Que és aquest cos. Bueno, sí, o I ser aquest- germà del Sí. Giannis, també. Però clar, té un físic, Ja, això és una veritat. genètica espectacular. Després, a nivell Tècnic. tècnico-tàctic o... Bueno, Tècnico-tàctic. té coses a treballar, podríem dir. Sí, eh? Però bueno, no li ha fet malament, eh? No, joder, està als Bucks. Su puta madre. Hòstia. Vale. Els Bucks, és veritat. Sí, sí, no me'n sí, recordava. sí. Però l'altre dia em va sortir un vídeo de les liades que... Perquè Ah, és que només surten lowlights seves Sí, allà. sí. Crec que el foten com els últims minuts de partit, quan el partit està guanyat, i el foten, no? Sí, tal qual. I aleshores li donen boles perquè se jugui. I aleshores, clar, té liades molt fortes. L'altre dia, per l'altra banda, va fotre un canastón i també va sortir tot arreu. Que li va fotre el Bodiró a un i no Sí, sé sí, què sí. i tal. Li va fotre un canastón i va sortir. Però he vist diversos vídeos de lowlights i són espectaculars. És espectacular. És que Però sempre, és un a més, Santina sempre és full d'aquells. increïble, perquè com que va com descoordinat allà, li acaba sortint bé, tal no sé què, arriba a l'aro i fot una Sí. castanya allà. Que Però no perquè a saps- part el Thanasis... Jo vaig jugar en contra, no vaig jugar amb ell aquí. Ah, d'acord. I és el típic jugador que a part de físic és tot energia, és tot voluntat. És un A part, showman, a saco. no? Vull dir, amb ell no sembla que li faci por fer el ridícul en una acció. Ah, no, O sigui, que diu, va. a mi em dones una, me la jugo 100%. Sí. No em faci ni boig. No, és mentalitat Saps? Michael Jordan Total, amb, total. amb tècnica Però això has de mirar, Scalabrine, potser. Sí, i tant. Ah, l'has preguntat tu. Sergio Llull o Juan Carlos Navarro? Navarro, a mi... Sí, eh? Et Sí. pot, eh? Però és que jo també, m'has dit dos tios que el que m'ha marcat sempre és la facilitat de jugar a bàsquet, no? De dir, sembla que juguin quasi... No sense esforç, perquè han de córrer i tal, Com si estiguessin al pati, sense però pressió. en Llull que ja. la tira així les mandarines, i el, Ja, i no, el no, Navarro és també, una que la bèstia, tirava ja. des d'aquí amb una cama i no sé què, i cataclanc, doncs dius, ostres. Sí, és luxe, bèstia. Vale. Parlant de cigarrets, fumen pitis els jugadors de bàsquet? Cada vegada menys. Això vol dir que sí, eh? N'hi ha. O sigui, el vestuari nostre no. No, Això eh? és el que t'anava No, a preguntar Molta també. casualitat. Però jo quan vaig començar... O sigui...
habitualment no. O sigui, per exemple, se sabia la generació aquesta a Navarro fumava un carreter, no? Sí. O coses d'aquestes. Després hi ha hagut jugadors doncs, que surten de festa i fumen un piti. Jo això ho entenc. vale. De festa, dius, És diferent. Tal... I ja et dic, cada vegada menys. També és veritat que va molt a cultures, no? Els països Els de l'est, serbis, no? els de l'est i tal, Ja. aquests fumen bastant. Sí, ho va dir... I mira que justament el els nostres Ribas. no, aquí. Ja veus. Hòstia. I que no sigui tòpic, però us ho dic en sèrio. Ja veus, Però que és bastant típic. Sí, ho va dir el Ribas també a la sotana. Sí? Ja, sí. Que els de l'est fumaven... Bueno, va dir que fumaven tots, de fet, el tio. Molts. Ja veus, curiós. I ara, per exemple, hi ha lo de a la NBA que es permet fumar herbes, permet fumar marihuana. Sí, a i veure, tal. crec que té sentit amb la normativa legal que als Estats Units, en molts estats és legal, Claro. no tindria massa sentit que després fos il·legal per una altra cosa, no? I més perquè, o sigui, no crec que et miri el rendiment. No, tal qual. Aquí, El flow, aquí et està millora el permès a nivell com No, de doping no o està així? permès. No? El que passa és que crec, no estic segur, que està havent-hi com una tendència a canviar la normativa antidoping, perquè abans era tot 2 anys de sanció. Que 2 anys de sanció és És adeu a la teva carrera. qualsevol cosa. Tot era 2 anys. És de la merda O la carrera. 4, Ja. si era molt greu, 4. Clar. Però que és quasi retira't. Sí. I ara crec que estan, o no sé si ho han aprovat o estaven comentant, a tot el que són substàncies més Recreatives. addictives. Addictives. Sí, addictives. Drogues recreatives, D'acord. diguem, que fossin positives, però que les sancions fossin de 3 mesos o 4 mesos o alguna cosa així. Rotllo, que no es permetessin perquè és il·legal i en teoria també per no incentivar-ho, no? Vale. Però que no et forcessin a retirar-te. Ja, és que és bèstia, 2 anys. No, Perquè- em sembla un preu excessiu. O sigui, 2 anys per fumar-te un peta em sembla excessiu. Sí, a més, quan t'estàs Ja. perjudicant a tu mateix, Ja. vull dir que... Joder, Tu has provat alguna vegada algun peta? No. has fet tu, la pregunta? Jo no puc És creure que... això. Sí. T'anaves a fer? Sí. Vale. Mai. I tinc com una mica... Ets de Badalona. Bueno, ets de Barcelona, Sí, però Vale. jo tenia un amic molt íntim, de quan teníem 10 o 12 anys, molt íntim, i que va haver un any amb 13 o 14 anys que en unes colònies va conèixer un altre noi, Un liat? i va començar a fumar porros, però com un... Ah, sí, O sigui, arrel d'allò. arribava a classe a les 8 del matí ja, Fumat. A tope. fumadíssim. I es va fotre bastant, saps? Va començar a saltar-se a classe a full, a no provar... Com bastant... Es va perdre molt. I això em va tirar una mica enrere. Va marcar, Vale. això? Sí, va marcar. Ja veus. Ni un, Ni un. Ni un. També és veritat que, clar, no sé si ho sabeu, però el tema de la marihuana és de les substàncies que més temps queda a l'organisme i a la sang. És difícil Ah, ja, de els dissimular. cabells. A nosaltres, de també, fet, no? I tot això. a les seleccions sub-18 i sub-20, que Sí. allà podien haver-hi controls, et deien que no podies estar ni en festes on es fumés, perquè de fumador passiu Hòstia, que exagerat. podies donar durant 30 dies positiu. Uau. A veure, això és per ficar-te-la por cos. Sí. No, però la marihuana dura 30 dies al cos. El que suposo que de fumador passiu no. Clar. Però és de les drogues que més temps duren. A mi també em va passar això a la U18, també ens van fotre la por allà, en plan, ojo, que si tal, no fumeu. Un any em vaig estar sense fumar. Un any, animal. Fent el tonto, tio. Sí. Després va acabar a la festa d'acabar l'europeu. I li van fer control. No van fer antidoping a control, ningú. què collons? No van fer control. Uns xavals a la U18 a Que aquesta és l'altra. Divisió Que C, aquí a Andorra no pugen. Ah, ja. Només es fan controls quan juguem fora. Ah, sí? Els Ah, fa que no mal. pugen? Pensava que deies que no pujaven Però els per què no porros. pugen? No sé si és per un tema de duanes al passar, doncs, no li vull dir residus, no? Però components biològics. Ostres. Potser per un tema de duanes o per un tema de fronteres, potser és més complicat. O sigui, a vosaltres no us fan controls? Sí, Vale. però mai aquí, quan baixeu quan allà. juguem fora. Ostres. O fins i tot ens ha passat en entrenaments fora. Quan hem viatjat i hem entrenat, Clar, deuen aprofitar la han mínima pogut amb venir. vosaltres. Però aquí a casa no recordo ni un control en els 5 anys que porto aquí. Hòstia, que fort, no? Ja, Quina veus? serietat Ja, flipes, I ja et dic, vull pensar que és per un tema de la duana. Vale. Anem amb la següent, vale? Ets més de Daimiel o d'Andrés Montes? Uf, Andresito... Sí, És que, a veure, era una dupla molt bona, perquè hi posa... El Damián fica una mica més la serietat i una mica més l'aspecte tècnico-tàctico. Ja, Montes se li anava, I l'Andrés Montes era un showman, Sí. era increïble. O Sí. sigui, jo crec que va ser el primer showman, no? Va Jo que marcar recordo, una segur. mica doncs, l'estil de retransmissió, jo crec que cap on ha anat evolucionant una mica Tal qual. el tema, no? De dir, bueno, ha de ser
una part tècnica, però ha d'haver entreteniment. Sí, sí, bueno, i el Guille Jiménez es diu, no? El Guille Jiménez ho ha portat a l'extrem, allà. Qui és el Guille? És l'altre que acompanya el Daimiel, ara. Vale. Que es foten a parlar de qualsevol, Calvo, merda, Calvo. allà. Sí, el Vale, Calvo, vale, exacte. Sí. Hòstia, vale. Qui és el més fiestero de l'equip? Sou gaire de festa? Ah, el Juan Rubio. El Juan Rubio? Ah, sí, eh? El Té Juan, pinta, eh? Té Sí, pinta. sí. És el murcià, oi? Sí. Sí. Que és una Sí, mica sí. cani, no? Igual. És una mica cani. Sí. Però és murcià. Bueno, Clar, sí, és que és veritat. murcià. Té pinta, eh? Té pinta de canallita, Ah, el tio. Hòstia. Però després et diria que potser és dels que més es cuida a dir, jo quan surto, però després, durant la setmana, que si el salmón con quinoa i los espàrragos Molt bé. i el bròquil i no sé què, i menjo i a caldea i a l'espa i els massatges i el no sé Ja què. veus. Vull dir, cuidant-se a saco. Hòstia, saps? que és del nostre Molt bé. any. Loco. Però després, doncs, el dia que Sí. surt. Molt bé. Ja veus. Jo seria d'aquests, jo crec. Sí. seria Tu series d'aquests, clar d'aquests, que sí. Sí. Fins que estàs allà a la ressaca i dius, ostres, porta'm una El hamburguesa. que no va vindre a veure el partit perquè estava de ressaques, eh? Hòstia, sí. que Imagina, era mira les l'hora. nou- era les nou de la ja. nit. Imagina't Sí. lo dur que va ser, eh? Vaig treballar aquell dia. O sigui, no juga al meu favor, ho Això sé, és veritat, eh? això és No veritat. juga al meu favor, Sí. però va ser molt dur. Vale. Anem a la següent i a l'última ja. Michael, Kobe o LeBron? No, Kobe o LeBron, no? És que el Michael, Michael és o obvi. LeBron? Sí, vale. Bueno, Michael, Kobe o LeBron. A veure... Són Kobe era un violador. Són per debats començar. diferents, jo crec. No! Sí. Sí? Sí. Bueno, va tenir una Acord. denúncia que Va es va tenir- desestimar. Bueno, va tenir perquè un van pacte, fer un que- acord extrajudicial Sí. d'aquests. Hòstia. Però saber... No podem saber. No jo crec que no pots jutjar. Perquè no pots saber. prejutjar, ja. Mira, jo vaig Jo jugar... jutjo. Jo vaig jugar amb un jugador americà. Jo vaig jugar amb un jugador americà a Badalona que quan va arribar em va dir, literal, diu Espanya és l'hòstia. Diu, perquè pots sortir a festa i et pots enrotllar amb una tia i no tenir por de que te Era americà, això? de que te l'ali, de que es vulgui embarassar, de que es vulgui no sé què. Diu, als Estats Units, diu, a la que pillen un jugador de NBA o Saben així, que ets- vas amb una por de que es vulguin aprofitar a saco. Sí? Això seria la seva visió, no? Ja, Però va ja, ser el ja. seu comentari, no? Pot ser. I aquí ni ho penses, això, si ni se t'ho... No, 100%. I... Una altra cultura. Sí, no ho sé. No ho sé. I Ens per estem això dic fotent amb que un merda interessant. No m'agradaria... Sí. Al final no sabem, No sabem, Ja està. no sabem. O sigui, no sabem el que va passar. Va ser una amiga, si jo recordo bé, va ser una noia que va entrar en un hotel amb ell Sí. i després va... Pues, una mica... I després se'n va penedir i Bueno, el després Covid va haver no la parar, denúncia i se després suposa. va arribar el que havia de pagar i va dir, jo no vull soroll i fora. Sí. No se sap. Bueno, Bueno, la pregunta era sí, LeBron sí, exacte. o Michael. LeBron o Michael? O Kobe. O sigui, a veure, jo crec que Michael i Kobe estan en una categoria que són Molt jugons. no, i no només jugons, sinó l'estètica, la facilitat, la tècnica, I el és el que, tra- el el que treball. transmeten, no? Aquest lideratge també, o sigui que el LeBron també té, o sigui, el LeBron jo crec que és indiscutible dir que és el millor jugador de la història. Ah, sí, eh? És indiscutible. Hòstia, no! És indiscutible. Ja, ja. Porta 20 Tu anys. que no t'allunyis, que tu No! ets del podcast. O sigui, jo crec que és indiscutible en el sentit que porta 20 anys, o sigui, té 39 anys i promitja 27 punts, Ja, 8 rebots, 8 assistències, vull dir... ja. I el seu any de rookie ho feia. Clar. I durant 20 anys tenir aquesta continuïtat em sembla que és... O sigui, Jo sóc molt més de LeBron que de Michael. és O sigui, inigualable. a mi m'agrada molt O més sigui, jo LeBron. crec que si la discussió és qui és el millor de la història, jo crec que és inigualable tal. Què passa? Doncs que Jordan i Kobe han transmès a nivells d'emocions més que LeBron. Vale. I en el moment, en el LeBron és pic... pur físic. En el... El cabron. I què? I Michael No, era... ja. I Michael què? I Kobe Clar, què? no, aquests No eren tant, uns no? locos. No tant. Michael era tan treball com Kobe? Sí. Per exemple? Sí, també. Era obsessió. Era obsessió El per que la passa és que el competitivitat que a Michael era més muerte. disfrutant. Claro. Sí, això s'han a jugar a golf el dia del partit. Ah, sí, clar, jo això Kobe no ho veig. Kobe ho impossible. El diuen... què has dit? El què? És que S'han a jugar a golf el dia del partit. Hòstia, En els que- play-offs. Sí, sí. En el de les dents aquest, ho Sí, explica. sí, Que va haver un dia que estava tot I a agullat. Las Vegas també Sí, i se'n se'n van va a jugar a golf al dia, jugant a la nit, i al matí se'n van a jugar a golf. Sí, sí. Hòstia, I després a fotre 40 punts. I fumant puros com un desgraciat allà. Sí, sí. Però què passa? Que el Michael també físicament era un animal en aquella època. Bueno, volava directament, no? Vull dir... Saps? Jo crec que és una mica això. O sigui, òbviament, doncs, a nivell estètic, a nivell de transmetre, doncs, el que han transmès
Mike el primer i després Kobe no ho ha arribat a transmetre l'Ebron. Clar. Ja. Però el que ha fet l'Ebron és una absoluta barbaritat. Sí. És una barbaritat. Tu firmes que el millor de la història és l'Ebron, eh? Sí. Llavors... Si tu mires els jugadors amb la seva temporada número 21, vaig veure una estadística l'altre dia, i les mitjanes, sí, estem parlant només d'estadístiques, però les mitjanes dels altres 10 jugadors que han jugat 20 temporades són de 4 punts. Bueno, I les seves de 25. Sí. Ja. Oh, Vince Carter va arribar amb cadira de rodes i també tenia un físic de la hòstia, ella. Vull dir, per mi això és increïble. Sí, 100%. Oh, i té tots els rècords. No, ja, és que No és sé una si algú bogeria. podrà superar-los. No, clar. No, i el de màxim anotador de la història. Vull dir, sí. Que ja Ja semblava, és el màxim, no? Sí. ja semblava mega inaccessible. Clar. I encara pot jugar 2 anys més o 3. Perfectíssimament. L'altre dia va fotre un 360 ja Com com si res. rectificant no sé què. Sembla mentida, Està no? esperant el Brony, no? Està esperant el Brony. Això ho va dir sempre, però... Sí. Aviam si arriba el Brony també, perquè, bueno, serà un Però només per Antetokounmpo més. James, allà. Home, Sí, només per ser igual que- James, igual. el posaran al mateix equip. 100%. Només saps? perquè vingui l'Ebron allà. Sí, i Després ja es veurà. després potser, doncs, no Ja es aguanta, veurà, no? sí, O no sí. juga, a saber, però... Tal qual. Bueno, Ja estem, no? Ja tanquem aquí la piscina de Pomelos. piscina Pomelos que ha durat 30 Sí, minuts. però allà. és com una piscina molt Sí, Tertulio. Lo de Sí. respostes curtes ja us he dit que no s'han donat. No, et i a preocupis. nosaltres tampoc. Vale. Eren preguntes interessants, algunes així. Sí. Vale, comencem la tertúlia. La tertúlia. No tenim tapes, però tenim el menú complet. I a mi m'agradaria saber com vas viure la temporada del descens i per què vas decidir quedar-te la següent temporada. Aquesta temporada té com 2 parts molt marcades, no? Jo crec que els primers 5 mesos on no ens ho creiem. Però hi havia com una energia ja No érem aquesta. conscients. No érem conscients. Però què no us creieu? Que estàveu... Que estan tan malament. Ah, vale. No érem conscients. Perquè a més veníeu de dues molt bones... Bueno, clar, tu... Sí, molt bones. Claro. O sigui, jo arribo el primer any Clar, tu és el del arribes Covid, sisens i novens, em sembla que quedeu, anàvem no? Una sisè, cosa així. ens vam fotre la Copa, vam Sí. arribar a semis de la Copa i anàvem sisens quan es cancela la Lliga. Exacte. I fem la bombolla, Ah, bueno, clar, perquè... fem la bombolla i a la bombolla guanyem el Madrid i estem a un bàsquet de classificar-nos per les semis de la bombolla. Llavors... Era no era campo atrás o algo així? No, No, ell, és ell, l'any ell, anterior. ell no hi era. Vale, És l'any vale, anterior. vale. La temporada següent és la rara del Covid, perquè és la que es feia amb 1 milió de tests, camps sense grades i tal, D'acord. que no ens fiquem a la Copa per un tema administratiu, literalment. Sí? O sigui, nosaltres al novembre pillem... No, sí, al novembre pillem Covid uns quants, vale? I aleshores se'ns cancel·len tots els partits durant 2 setmanes i mitja. I aleshores, què passa? Que la Copa van els 8 primers que es classifiquen els 8 primers classificats a la primera volta, no? I aleshores, normalment s'acaba cap al 10 o 15 de gener. Pues nosaltres tornem a la competició cap a l'1 de desembre i ens diuen la primera volta s'ha d'acabar el 10 de gener, teniu no sé quants partits aplaçats, Feu-ho com vulgueu. us queden 13 partits en 31 dies. O sigui, partit cada 3 dies, comptant Europa, Europa i viatges i tot. A l'Eurolliga, que és una puta bogeria. Eurocup. també. Ah, Eurocup. Quasi. Viatges de bojos. I nosaltres diem, no ens podeu deixar més dies? No, s'ha d'acabar el dia que s'ha d'acabar. Total, comencem a jugar partits, tenim 4 lesions a les primeres 3 o 4 setmanes, i quan ens queden només 2 partits, que eren Obradoiro i... no me'n recordo l'altre, però potser Saragossa o Manresa o... Club d'Amigos de Bàsquetbol. Correcte. 2 equips, en teoria assequibles, i crec que els 2 a casa, ells agafen Covid. I aleshores aquells 2 partits que ens quedaven, que guanyant els 2, que si segur que ens classificaven, se'ns aplacen. I l'ACB ens diu, bueno, aquests no els podeu jugar, Ah, directament? i com que no hi ha temps, entrem a la Copa per percentatge. I clar, com percentatge de? de victòries. Ah, collons. Què passa? Que nosaltres havíem jugat 2 partits menys contra 2 equips en teoria guanyables. Per tant, el nostre Ja. percentatge era una mica pitjor. Ja, que depèn 100% I del per calendari que percentatge us vam havia quedar tocat. novens o descens. Què va passar? Que 2 setmanes més tard vam jugar contra ells, vam guanyar els 2 partits, i amb aquelles 2 victòries érem setens, crec, o una cosa així. Hòstia, vaya I no vam escala. jugar, i no vam tio. jugar a la Copa. I després vam quedar novens i no vam entrar al playoff. Però també vam fer una bona temporada d'Europa i tal. O sigui, 2 molt bones temporades, les 2 primeres. Llavors. I la tercera va ser això, o sigui, vam començar una mica així, a Europa guanyàvem molt, i jo crec que fins al gener o febrer no comencem a ser conscients de, ojo, que De la això debacle. ja no són 2 o 3 tropiezos, ja són una mica més, i ens hem de posar una mica, no?
s'hi posar una mica. Sí, Donar-li més importància, perquè al final, quan jugues doble competició, és partit i partit i viatge, partit i partit i partit i partit. I vas guanyant i vas perdent. I és part de l'esport, no? Sí. Però... Clar, quan tens una necessitat, doncs potser el foco de vegades és dolent, perquè vas amb més nervis, no? Però és diferent. Ja que amb aquesta primera etapa, que va ser una temporada mig normal, entre cometes, i després l'etapa final, des que va marxar l'Ivon, va entrar el David... Ja, amb canvis d'entrenador també i tal, suposo. Va entrar el David. Una debacle allà. Primer partit amb el David, juguem a un partit d'Eurocup, que guanyem, i el primer partit de Lliga juguem al Wizzing i guanyem. Ja amb 8 jugadors. Nosaltres érem amb 8. 8, Eren 8, entre lesions i tal, no sé, algun Covid o el que No eren fos. els fruitis? 8 jugadors. Els Fruitis Bursasport, no sé què. 8 jugadors, juguem al Wizzing i guanyem. Bueno, clar, això és en plan, va, d'aquí cap a dalt. Clar. Bona dinàmica. I després anem a camp de València crec, juguem molt bé i perdem. I el Gran Canària no us fot. Anem a camp d'Unicaja, juguem molt bé i perdem. Que vayan els camps aquests també. I perdem amb algunes faltes així una mica, Ah, sí, Amb què? me'n recordo. Els àrbitres. Sí, Màlaga amb una falta tàclica en el túnel, l'última jugada amb un bloc a mig camp. I estàveu allà ja que... Sí. Vale. Però bueno, teníem el calendari molt marcat un partit a casa contra el Betis, que era un altre equip dels de baix. I van venir aquí i ens van fotre de 20. De 20. Ah, va ser el del Betis. Vale. Quedaven un mes i mig. I el Gran Canària no va ser també com una... No va ser com una derrota molt dura, com de 20 o de 30 o alguna cosa així? M'estic flipant aquí. M'estic flipant. No, és que jo no ho he trobat. Vale. I aquell partit de Betis va ser just el dia que el David després va plegar. Hòstia. O sigui, aquí va ser molt dur. Molt dur. I després va venir el Quintana, era un personatge. Sí? Però, Ens ho han dit, Ens ho han dit. però que ens va anar molt bé, perquè en aquell moment de mega pressió, ell va arribar i va confiar. O sigui, ens va canviar... La mentalitat. Va venir amb alegria, amb positivisme, amb... Nois, que són molt bons, que això ho traureu endavant, que guanyareu, què tal? Vull dir, traient molta pressió, que en teníem molta, i ens va anar molt bé. Després també va ser un any superatípic, perquè ens estàvem jugant la vida, i per una altra banda, estàvem jugant eliminatòries d'Eurocup i guanyant-les totes. Ja. A l'Eurocup fins on vam arribar? Semis. Semis. I el bèstia és que vam jugar als quarts a fora, vam guanyar, als vuitens a fora vam guanyar, o a casa. Els vuitens no me'n recordo. Els quarts es vam jugar a Gran Canària, que Gran Canària era un any per lluitar per estar a la final de l'Eurocup, i els vam guanyar allà a Gran Canària, i nosaltres anàvem pensant, volem perdre. Ens hem de centrar a l'ACB. Clar. Zero, vull dir, òbviament, quan surts a jugar, no? Però zero, vull dir, què passa? Jugar sense pressió. I ells amb pressió jugant a casa. Hòstia, I guanyem. I aleshores diem, hòstia, ens plantem unes semifinals d'Eurocup i a casa. Seria la història... Perquè el Bursa, per l'altra banda, havia fotut un parell de sorpreses, que tampoc eren caps de sèrie, i jugant contra ells, i jugant les semifinals d'Eurocup a casa a un partit. Hòstia. I aleshores tens l'oportunitat de jugar una final... Clar, aquest partit ja el volíem guanyar. Però aquest partit era quedant 10 dies per acabar la Lliga, jugant-nos-ho tot. Havent de viatjar a prendre pel cul allà... No, perquè era a casa. Ah, era a casa, vale. Però jugant-nos-ho tot, aquell cap de setmana jugàvem a Saragossa, que és un partit que vam guanyar la segona pròrroga. Buah. I extremis, que de si puta mare, una perdíem ja estàvem baixats pròrroga. gairebé i vam guanyar increïble. I pensant, si guanyàvem aquestes semifinals d'Eurocup, l'última setmana de competició haguéssim jugat la final de l'Eurocup per jugar a Eurolliga, si guanyàvem. I jugar-vos... I alhora teníem doble competició d'ACB, hi havia doble partit d'ACB l'última jornada. Dios. I haguéssim jugat dimarts, dijous i diumenge, jugant el descens. Uau. O sigui, era una barbaritat. I al final, la crueltat de tot això és que vam arribar, que estàvem morts quedant un mes i mig, vam arribar amb opcions l'últim dia i vam perdre amb un bàsquet a l'últim segon a casa. Això a la semifinal o no? No, això l'últim partit de Lliga de l'ACB. Hòstia. Contra Tenerife amb un bàsquet de Sermadini. Sí. A més de Sermadini. A més de Sermadini, que sí. Però que... Sí, ho sé. Però que va ser molt bèstia per com va passar tot, no? I primer any en molts anys que arribar a l'última jornada i no hi havia cap equip ja que ja hagués baixat. O sigui, tothom es podia salvar l'última jornada. Hòstia, vale. Això normalment no passa... No, sempre hi ha, com a mínim un, ja va baixat. Claro. Primer any, com en 10 anys, que es baixava amb 11 victòries.
Hòstia. I si haguéssim guanyat, hagués baixat Saragossa amb 12 victòries, que feia 25 anys que no es baixaven... Bueno, va ser un any que no es va baixar tot. Es van alinear els pivots. I després, doncs, el que dic, l'últim mes, la tensió, la pressió... Jo recordo de dormir fatal, aixecar-me un munt de vegades. Molt dur, molt dur, molt dur. Molt difícil. I el descens, molt difícil. O sigui, sabent, doncs, la decepció una mica... La responsabilitat també, no? Perquè pots tenir molt d'impacte a tot el club i als treballadors del club. I sabent que molta gent potser, doncs, que el pressupost es divideix per 3, potser. Clar. Potser has de fer fora gent. Sí, 100%. Bueno, de fet es va fer fora. Bueno, no es va fer fora. Tothom, no, perquè... Tothom va... Clar, després... Va haver una rebaixa salarial. Va haver una rebaixa salarial i tothom va fer... Tothom es va pirar, no? Els jugadors... No, els jugadors, però jo dic a nivell de club. Ah, sí. Vull dir, perquè un jugador, entre cometes, se va a un altre equip i s'ha acabat. Sí, exacte. Vull dir, un treballador de club... I tu te la feies teva, aquesta responsabilitat? Tu no eres capità llavors encara, no? Era el Guillem. No, però... De facto, eres capità de facto. Sí, quan va fer fora l'Ivon, per exemple, criden els 3 capitans d'oficina i a mi. Ah, sí? Ah, hòstia, ja veus. Sí, un líder nat, eh? Bueno. Ah, sí, aviam, també, jo què sé, el tema de l'idioma, la proximitat, el que tu fessis també... Sí, no ho sé. Sí, hi ha vegades que és... Sí, personalitat, no sé. Claro, sí, segur. Bueno, i jo també portava 3 anys, ja en altres jugadors, doncs, que era el primer any que arribaven i... Sí, bueno, que algú que sigui de Puerto Rico no... O encara que siguis d'aquí, però si acabes d'arribar, vas i vienes, no? Hi ha molts jugadors que fan un any a cada lloc. Sí. I és difícil implicar-te tant. No? I, doncs, ostres, veus i veure les tristesa i veure... Doncs jo recordo el Chechu, no? El Chechu, que és el delegat nostre, que era... el José Manuel Bermudo, que va ser jugador aquí, que és el nostre delegat, que és com el team manager, jo, molt nerviós l'últim mes. I clar, penses, ostres, és que la gent té famílies i la gent s'està jugant la seva feina. I s'està jugant perquè jo fiqui la piloteta a l'aro, no? Ja. Bueno, sí, una dinàmica conjunta. Bueno, què passa? Clar, és el que dic, jo l'últim mes no dormia. Clar. Vale, i anem a la part en la que ja acaba descens, tal, no sé què, tu decideixes quedar-te. Bueno, aquí hi ha com unes setmanes que és... desapareixem. Tothom. O sigui, el club també. Tothom se'n va buscar aquí tothom coses. Desconnecta. Vull dir... Tothom estava Tothom cremat. està en la merda. Cremat, que després, més endavant, a mi m'han explicat que el club feia un mes i mig que ja planificava, vale, baixem segur, gairebé, per estar preparats i que, clar, com hem començat a guanyar, un altre cop tothom amb la il·lusió de dir això ho salvem, i de sota pam, un altre cop. Això és pitjor, Una doble qüestió. És pitjor. Anar preparant el terreny per l'Eport, ja. Bueno, per si passava. Per adelantar-te, també. És evident que en aquests casos els jugadors... El canvi de paradigma i d'escenari és tan gran per un club. Ja. Perquè potser hi ha sponsors que els tens només a CB i que si baixes... Bueno, aquí tenim sort perquè Morabanc és una aposta segura. I és un petit i també hi ha, doncs, crec igual Àngel amb Volkers, que tenim aquest any, potser no estaria. Pues igual no. Saps? Però Molines Patrimonis, hi ha la part d'Andorra institucional... Sí, que l'Ivan Lira i el Legendario continuen venint, també. Però segurament les quantitats baixaven. Vull dir, és molta feina. És molt més feina que una renovació d'any normal, no? Bueno, i això, i aleshores, unes setmanes més tard, doncs, parlàvem al club i tal, doncs, bueno, vam plantejar, es va dir que hi havia doncs, un grup de jugadors que el club volia que es quedessin, que lideressin el projecte. També una part... Però només et vas quedar tu, no? Sí. Ah, vale. També hi ha una part, doncs, de conversa doncs, amb el Solana, no? Que és el director esportiu, i també doncs, de credibilitat i de confiança de dir, no, és que formarem un equip per pujar. O sigui, crearem un equip per pujar, el projecte és per pujar. Perquè, clar, tu també vas amb l'exemple de que l'any anterior Javi Beirán passa de ser campió del món, a l'estiu que queda campió del món fitxa per l'Estudiantes, que acaba de baixar, dient-li que pujaran i no sé què. Ah, i no pugen. No pugen i ja no juga més. Ja veus. L'any anterior, l'any següent no té equip, se'n va jugar 3 mesos a França i no juga més. És veritat que anar a l'Eport o sigui, és una aposta arriscada, realment. També pel club, vull dir, el club va fer un esforç molt gran i jo sempre ho he dit, i jo agraeixo moltíssim la confiança. Perquè tu et vas quedar amb el sou de CB, diguem-ne.
No, o sigui, baixar el sou. Ah, tu et vas baixar el sou. Tothom. Vale. Vull perquè no pots. No donava. Què passa? Que a tothom ens van fotre un bon bonus si l'equip pujava, doncs per recuperar una mica. Això està guai. Però que el risc no era tan econòmic aquell any com a nivell De professió. caché de professió del que tu et tornes, no? O sigui, baixes a segona divisió i no jugues bé o no puges, ja tornes a jugar a segona divisió. Claro. Claro, o sigui, et Sí, quedes sí, allà, 100%. et quedes Vull allà. dir, el risc és allà. I aleshores, doncs una mica, o sigui, jo sempre ho he dit, o sigui, per una banda, doncs... Clar, tu a més havies jugat sempre a ACB. Sempre. Ja veus. Molt bé. I aleshores, bueno, és això, o sigui, jo vaig agrair molt, i ho he dit sempre, doncs, la confiança que va tenir el club, no?, per també doncs, apostar perquè jo fos una de les persones per quedar-se i per liderar el projecte, i per una altra banda, molt de mèrit. O sigui, jo vaig tenir també molta confiança en el club en dir, em crec el que m'estan dient de que crearan un equip molt competitiu. Clar. Perquè jo sóc el primer que fitxo. Sí, jo sí. quan fitxo hi ha 0 jugadors. No hi ha ni entrenador, crec. No ho sé. No, Vull dir, que jo sàpiga, no. és crear una mica la paraula, no?, també del club, que també per això, doncs, quan ja Tu portava... vas fer confiança, diguem-ne. Bueno, pues, també portes uns anys, veus com treballa la gent i també s'havien guanyat aquesta credibilitat, Ja. no?, per la Claro. seva part. Tu I en aquell després ho van moment demostrar, ja clarament. tens No, família, i es va estàs amb la guanyar teva dona, Sí. tens fills i tal. No tinc fills. Doncs m'he equivocat. Ah, vale, però tinc dona. tu tens la teva vida aquí, diguem-ne, Sí, una mica. i de fet la meva dona li encanta Andorra. Sí, li encanta Andorra. I a És tu? que a mi també. Si la meva dona és sueca. Sí, és que vaig Vale. veure una entrevista que et preguntaven coses de Suècia, jo perquè li jo pregunten també l'he coses vist, de aquesta Suècia. entrevista, Ja. Sí, a la TV van sí. fer com una cosa aquestes Sí, curtes. sí. La meva dona és sueca. D'acord. I, clar, el tema de la neu i la muntanya i tot això, la natura, li Clar. encanta. Vale. Saps? I, bueno, de fet, esquia... Ja veus. tant Tu com pot. esquies? Era una pregunta que tenia. Jo esquiava de petit. Jo de molt petit pujàvem a la Cerdanya, amb la sí. família. Quan, bueno, vivíem de lloguer a Barcelona, llavors teníem llogat allà a la Cerdanya teníem una caseta usada per pujar els caps de setmanes, perquè el pis de Barcelona era molt petit, i després, quan van deixar el pis de lloguer i van fer una hipoteca per comprar-se un pis una mica més gran i tal, doncs ja no arribava Clar. pel pis de la Cerdanya. Hòstia, ja veus. I aleshores ja, doncs, findes, me'n recordo fer sube-bajas, me'n recordo esquiar el dia 1 de gener sempre, perquè no hi havia ningú. Ah, sí, Ja. Quan jo era petit, sempre planificar molt a l'1 de gener, a les Hòstia. 9 a pistes, Warriors, era el millor dia de l'any. Home, Era el millor dia de l'any. fins al 16 que comences a sortir. Ja, tal qual, Aleshores ja tal qual. passes. Però al principi era el millor. Hòstia. Si no hi havia Sí, ningú, és veritat. ningú. He treballat Brutal. a pistes un 1 de gener, tu també, no? O Jo no. Ah, no, tu no? Vaja. Què passa? Que jo des dels 14 o 15 potser ja no esquio. Perquè Clar, perquè És tens contracte arriscat. i clar, no pots... Bueno, no És per pots- contracte? si per contracte tenim que qualsevol activitat de risc prohibida i qualsevol altre esport, diguem. Després hi ha una mica És com molt ampli, no? Sí, Vull dir, després hi ha una mica laxitud, òbviament, si jugues un partit de pàdel a l'estiu, Clar. no et diràs res. clar, Ja, més que pàdel de és pàdel, otro que Però, per li nivell, diu que és de exemple, risc l'esquí del està pàdel. mega prohibit. Ja, és que té O sigui, pinta. el risc és gegant. Amb professionals. Escalada no té pinta, tampoc. Però tu te'n vas a fer un trekking a l'estiu i ningú et dirà res. Clar. Saps? Vull dir... De fet, ja aneu amb l'equip, no? Que pugeu a Tristaina. Ja... Bueno, a Tristaina ja no se li pot dir ni trekking, potser. Però, Bueno, ja. però abans pujàvem a També l'Estany fue- a l'Estany Blau i l'Estany Blau hi ha una pallisseta. Quin L'Estany Blau, el que està com a 7 hores i mitja. El puto Estany Blau Sí, és una sí. reventada. És una rebentada. És una destruïda. Pues allà, els meus 2 o 3 primers anys anàvem a l'Estany Blau. Uau. Pallissa Des de on? forta. Des Uau, de des del Golastès, pàrquing no? no, Des del pàrquing de... Sí, De des- Sorteny. No, nosaltres vam anar des de... Quin Estany Blau? Hi ha dos Estanys Blaus. Hi ha Crec el que de és França. el de França. Ah, no, vale, no. N'hi ha un altre que és més matada encara, em sembla. Sí, trigàvem 2 hores de pujada. més o Ah, menys. d'acord. Però que pica, eh? O sigui, de pujada que sí, picava. sí, m'ho crec. Doncs ves de l'altre Estany Blau. Que me'n t'ho recordo recomano. que ja van haver de posar l'excursió els divendres per després donar-nos el fin de lliure, perquè es van començar a donar compte que els dies posteriors a l'excursió es lesionava la gent. En sèrio? També És perquè... que la gent no estàs està acostumada als acostumada. pendents d'aquí. No, la perquè veritat. No, i nosaltres, és un que som altre Ja podem ser esportistes, esport elit o el que som sigui. esportistes, però no som... No De cardio, sou de No, cardio. No, Són explosius, i de són potència explosius. també, Ah, vale. però no tenim el... O sigui, els cossos són molt especialistes. O sigui, tu estàs acostumat a el que estàs acostumat, Claro. et fiquen a fer una Clar, altra clar, cosa. Vull dir, i és tan fàcil com... sí, sí. No vull ser tan cabron, no? Però tu veus els partits d'UNICEF que fem, que venen Ah, sí, el Cernis Caleb, va vindre, que motoristes i parlàvem venen... abans. Nosaltres no ens han futbol- invitat. Ja, encara. no ens Venen han motoristes convidat a i nosaltres. futbolistes i atletes Sí.
i els fiques a fer un esport que no és el seu Acaben destrossats, no? i es nota que la coordinació i tal és un altre. Bueno, però és que el bàsquet també és un d'aquests esports que si no has començat a fer poses des a de jugar que a tens futbol 4 anys... I... Però segur que et defenses, perquè segur que vas Perquè jugar jugaves al pati. al col·le. Claro, exacte. Però bueno, que no pots comparar, saps? No, Clar, però jo vull 100%. saber si amb aquests partits, o sigui, deixes tirar la gent o els hi fots un... No, una Pinxo de la hòstia. Seria increïble. Fotre pinxos entre nosaltres. Que nosaltres Seria tirem- nosaltres tirem molt increïble. poc. No, però O seria un Algun boníssim pitjor com pots. el gol del Maradona al xaval aquell que no té Hola. cames. seria increïble. Ai, aquell és molt animal. Sí, sí. A tu et fan mal les lumbars quan jugues a bàsquet, després? No, Per què? A mi sí, tio. Però perquè tu estàs en la Jo estic en la jo merda, no estic en la merda. Soc pràcticament un esportista d'elit ara ja, eh? Pràcticament amb aquest sandal... Bueno, aviam, què més tenim per aquí? Jo volia saber, quantes coses no fas per culpa del bàsquet, no sigui esports? O sigui, et perds moltes coses per culpa del bàsquet? Moltes. Sacrifiques moltes coses? Sí. O sigui, a veure, som uns privilegiats, jo ho he dit sempre. O sigui, som uns superprivilegiats per... Pel sou? Bueno, Home, sou, per òbviament. claríssimament. Però també per fer el que ens agrada. No? Per viure amb Sí. un bon sou, Sí. fent el que t'agrada. I fent esport. I amb el reconeixement social que tenim i tal. O sigui, som uns mega privilegiats. Però ve amb molts sacrificis. I sobretot quan ets més jove. Ja. Clar, O sigui, per arribar-hi, molt. O sigui, jo me'n recordo Si dius a les bases. a la 16, base, 17, 18, sí. 19, 20, pues, la de festes amb amics, la de viatges d'amics, la Clar. coses que m'he perdut, renuncies a moltes coses. moltes. I després has de marxar a viure fora, lluny de la teva família, dels I a teus més amics. que res et garantitza arribar a professional com has arribat tu, Res, diguem, clar, al final. a mi m'ha anat bé. I jo he tingut la sort de que jo vivia a casa meva. Clar. Jo jugava amb 15 o 16 anys a la penya amb nanos vinguts de Rússia, de Lituània, Ah, bueno. Ostres, clar. o de Galícia, que deixaven la seva família amb 15 anys i venien a viure a un pis de tutors. Clar, tu has fet molt pocs quilòmetres, també, realment. Vull dir, jo vivia a casa. Després feia hores, de transport públic i tal, però vivia a casa. Sí. Saps? I anava al col·le de tota la vida, amb els meus amics. Vull dir, això també... Clar. Això és de privilegiat, sí. Sí, dins I tant, del i nostre tant. món és de tenir molta sort, Clar, però rebutges a moltes coses. Tu, a més, tens com l'equilibri perfecte, no?, entre com notorietat, diguem-ne, i ser conegut i això, Però- i que la penya no no sigui t'agobi. molt pesada, tampoc. Sí, Ah, això exacte. és de puta mare, eh? Sí, no? Sí. Sí, Realment. sí. A nosaltres realment... Aquí a Andorra esteu molt tranquils, no? A tot arreu, jo crec, que fas vida eh? normal. Vale. Què passa? Jocs petits, com jo jugava quan jugava a Santiago de Compostela, també, igual que aquí, ens reconeixen més que a Barcelona, òbviament. O sigui, a Badalona Clar. sí que, perquè és una ciutat molt de bàsquet, però a Barcelona et coneix ningú. Ja Saps? A les ciutats petites et coneix més gent, però la gent és molt respetuosa. Clar, a més és que destaqueu moltíssim. Vull dir, Ja. que... Ah, no, Tu no, mereixes no. dos i pico. Dos. Clar. Però clar, 2-0-2. jo que en el món del bàsquet soc alt, però habitual. Però estatura normal, no sembla de Roberto O sigui, Dueñas. jo vull soc dir. el... No, clar, No, vull dir- però jo soc potser el quart o cinquè més alt de l'equip. O Ja sigui, veus. estic dels alts. Clar. Però a la societat normal soc el 0,01%. Sí, Sí, 100%. és Si un jo de vegades tronco dels bons. estic a l'avinguda de Meritxell, faig així, soc el més alt del carrer. No, més veus que coronilles i I, coses. i hi ha 10.000 persones aquí. Clar. Saps? Sí. Jo et vull fer una pregunta en relació a lo alts que sou. I els teus pares quan me deixen, per Ah, bueno, exemple? Són Sí. alts, són alts. Són alts. El meu pare fa un 94 Hòstia. i ma mare 75. Vale. Un 94 i no jugava a bàsquet. Ni... No, professional no. No, eh? Vale. Però sí que havia jugat. Sí, havia sí, jugat, bueno, sí, no me'n recordo, havia jugat doncs, de xaval o fins als 20 anys o no, Vale, sí, vale, sí, vale. o sigui, havia jugat, i el meu germà també, el meu germà havia jugat a les categories inferiors de l'Espanyol, que guanyavien, Hòstia. que ara n'hi ha tornat d'haver-hi. Quan me deixa el teu germà? El No, és més Bartomeu petit que havia jo, jugat. farà 90 potser o així, no és Vale, tan alt. M'agrada Quina- aquesta pregunta. Sí. Quina relació creus que hi ha entre l'esport que feu del bàsquet i l'alt que siguis? Perquè tu creus que si no haguessis fet bàsquet no me diries 2-0-2 segur. No, al revés. Què vols dir? Si no fes 2-0-2, Clar, vale, No hagués fet vale, bàsquet. perquè tu creus que és un tema de selecció natural, diguem-ne. Tu creus que el fet de que tu hagis sí, sigut més l'esport no alt... et fa créixer. No. Ah, jo crec que sí que et fa créixer. Clar, hi ha l'esport. aquestes dues vessants. No. Una de dos. O el bàsquet fa selecció natural i els que són més alts continuen avançant al bàsquet, Clar. o, És així. o els exercicis que fas al bàsquet No, et no. fan més alt. Jo diguem. crec que era Tu això, estàs convençut total. de que no és la segona, de que és la primera. Com vols que sigui? Tu creus que ja anaves a fer 2-0-2 des del principi, eh?
mon pare i ma mare. Però és que, i per què tota la gent que jugava... Bueno, clar, El bàsquet és els més alta. alts, Clar. els més alts igual... Clar, però... Mira, I perquè també l'alçada, en altres esports populars com el futbol, és un desavantatge. Ja, Sí. ja, perquè... El Per tema tant, del implica punt d'equilibri- descoordinació. Et vas derivant a lo que se't dona bé. Sí. Perquè tu passes millor, també. Ja, Si se't dona bé, tu passes millor. ja. I vas derivant una mica. A part, jo tenia influència familiar i ja, doncs, veies els partits a casa, ma germana jugava a bàsquet abans que jo... Ah, sí, també, Vull dir, doncs, òbviament tires una mica, però a part, si se't dona bé i estàs més valorat i no sé què, tu passes millor. O sigui, és un tema de selecció Per a natural res ho esportiva, pensava així, Per a Jo res ho tenia té- la teoria, Jo total. Què és el que Continuo et fa pens- créixer més? Pues el Jo tema què sé, d'estar el saltant tot saltar. el dia, Sí, clar. jo pensava el mateix. Els gemelos que fots que estiren els teus ossos. Aviam, la gent o- quan arriba a la NBA s'estira també, no? Vull dir, no és així? Que quan la gent... Aviam, tu arribes a una... Què passa? Que a l'NBA et medeixen amb bambes. Ah, De vegades, per això de vegades tenen una alçada de 2 o 3 centímetres més. clar, és que això passa. Vull dir, que arriben a la NBA... s'estiren. Tu arribes a una... Tu arribes a la NBA amb 21 anys, sí, que no creix però que és ningú, així. Però en canvi, a l'NBA creixes. Sí, Era i com de que cop sigui i volta de les- me deixen 2 o 3 centímetres més. De les hormones que hi ha en tot el menjar americà. Ah, bueno, ja pot No, ser, perquè ja tu pot estàs ser també. musculant, tu estàs musculant allà tot el dia al gym, pam. Llavors els teus músculs agafen força... Estiren els ossos, estiren no? els ossos, exacte. És una bona teoria. A mi m'agrada No està bastant. comprovada, és meva, vale? O sigui... O sigui, amb aquesta teoria, els culturistes haurien de fer 2,50. No, perquè els culturistes Ja, s'han tens posat tota massa la raó, petits. tens tota la raó. No, perquè s'han posat ja quan ja estan... Quan ja tenen 22 anys, saps? No, cas. Però jo dic aquí quan ets jove. Perquè ets quan ets jove, quan ja s'estira fort. Que ja Mira, estan més manejables. jo me'n recordo, jo infantil... Una compra, No, A infantil, compres. que són, 13-14 anys. Jo potser feia gairebé 80, no? I a l'equip érem... A infantil, eh? Sí, Infantil... sí, potser 75, una cosa així, sí. Me dieu 60, infantil. em sembla. Però potser érem 6 o 7 de l'equip amb la mateixa alçada. No destacàvem ningú. I allà ja eres pivot? Ja jugues... Bueno, sí, És que clar. Sí, clar. jo he sigut sempre part fort i a part a mi m'agrada el contacte. Sí, t'agrada la xitxa. La canya m'agrada. Però, i en aquell moment, jo no jugava moltíssim, jugava normal com altres jugadors i tal, i teníem por de que ens fotessin fora de la penya, no? Però bueno, que no hagués passat res, però... I a la penya ho tenien clar, i van fer fora 2, que els pares eren petits i que no van créixer ni un centímetre més. Després. Continuem, vale? Vale. O sigui, Va, som-hi. fem... Quan cobres, Nacho? La resistencia. Sí, de cop i volta, ja. Uau, Jo no ho he buscat tampoc, no sé si ho puc És saber. que jo. en bàsquet no és públic. No és públic, eh? No. I ho diries? No. No, eh? Què aporta? Entre... Què aporta? Un ventall, un abanic. Però O sigui, què aporta? Qui és el És que està cobrant curiositat. més ara mateix de l'ACB? Segur que no ets tu. Clar, jo dic- Segur que no ets No, tu. segur que no Vull dir, sé. segur que no ets tu ni el Sí, número jo 1 dic, de l'equip. Els diguem-ne. sous de l'ACB van entre els 50.000 euros i els 3 milions o 4. Vale. A l'any, eh? Bueno, Vale. clar. Em sembla un ventall raonable. El que passa és que la realitat de la Lliga, si tu treus els 4 equips top, Sí? passa de, Ah, de 50.000 ja, és la mítica. a 600. Ok. Ah, vale, això Saps? mola. Ok. Això mola. Vull dir... I Més en canvi, d'un- si agafes el top 4, potser és de 600 a 4 milions. Vale, per vale. sota no hi ha cap. Vale. Més d'un vale, milió o menys? Molt menys. Menys? Moltíssim menys. Si t'acabo de dir que el tope dels equips que no són el top clar. 4 és 600 màxim. Sí, sí, Ah, sí, vale, sí, sí. clar. És veritat. Moltíssim menys. Hòstia, ja veus. Moltíssim menys. Ens guanyem bé la vida, però no som milionaris, ni molt No, menys. Ni molt menys. Bueno, O si sigui, ets estalviador, igual sí. Jo el dia que em retiri és de treballar 100%. Sí? Això era una pregunta que Ah, i volia fer. l'enginyer. Ens hem oblidat d'això. No, però La ara faceta. torna. Ah, vale. O sigui, era una 100%. pregunta... O sigui, quan... Però voldràs estar amb algo relacionat amb el bàsquet o enginyeria? A veure, enginyeria... No T'ha crec que agradat sigui, treure't no la crec que sigui carrera? ni possible. Per experiència? Per... Perquè... Si tens un MBA Primer a que vaig fer... Barcelona. Primer que vaig fer una enginyeria que és la industrial, que és la més generalista, no? Sí, correcte. Que és la que realment no tornes especialista en res, però toques una mica de tot. I que normalment el que es valora és en plan, vale, t'han matxacat, t'han torturat durant uns 5 anys, tu has tret, i, bueno, doncs se't suposen unes capacitats o un compromís o una constància per poder-t'ho treure. Però realment no saps de res. Ja, I 10 anys més tard encara menys. ja. Ja. I aleshores, ara què fas d'enginyer? Entres a SEAT amb els júniors de 23 anys que surten de la carrera? És impossible, no? I el bàsquet dona més money, no? Igual. No té per què.
Bueno, sí, O sigui, la però qüestió, no et és, fiquis, això és la veritat, qüestió també sí. és que... On et sents més no diré còmode? que ho comences a pensar, no? Però quin valor tens tu ara mateix, jo com a Nacho Llobet o com un altre jugador que es retira, quin valor tens Sí, com a en el jugador. mercat Sí. global de tot el que hi ha, no? La carrera que has estudiat no. Ja. O sigui, portes no sé quants anys portes, 10, 11 a l'ACB. Aquest és el 12, sí. 12. Que tens molt més valor Bueno, i en el món- no en el només món al del bàsquet, sinó potser o en el món de l'esport en general, o en el Clar. món inclús, jo què sé, doncs, totes les empreses tenen una part de sponsorship, de patrocini. Doncs potser entres aquí, o potser entres a una gestió d'instal·lacions esportives, jo què sé, o hi ha moltes coses, també fas molts contactes. Després hi ha gent, jo he parlat amb gent que s'ha retirat i diu, ostres, et valora molt més la gent des de fora, a un exesportista, doncs les capacitats de sacrifici, de treball en equip, de tot això, de lo que crec que ens valorem nosaltres a nosaltres mateixos, Ja, no? ja, pot Sí, ser. jo hi ha vegades que penso, ostres, què faré després, no? I m'agobio. Ja. Hòstia, tothom aquí, els meus amics, tothom té la vida Ja, és com injust, super no? ordenada, super endreçada, Clar, clar. i estan en un punt que guanyen menys que el que guanyo jo, òbviament, però que d'aquí només van cap a dalt, Sí. i de sota nosaltres és abismo, precipicio, vas a Claro. zero i espavila't. Ja. Obrat algun negoci o algo també, depèn de com. Sí, però Clar, què? has d'estalviar... Obre un negoci. Bueno, No, un, tenir-ho un, clar. Un restaurant. un gimnàs, un restaurant... Sí, com el Grimau o algun d'aquests. L'Espargaró, allà, L'Espargaró, Sí, també. però aquests sí que són milionaris. Aquests cobren millor que els jugadors de bàsquet. Molt més. Però tu has Molt, de pensar que els de la moltíssim, MotoGP és el no, top 20 mundial. Ja, és... sí, Ja, és una bogeria. Top és 20 una- mundial. Clar, que els altres van Top amb 20 cars mundial. amb fustes, saps? Vull dir- Mundial, claro. Sí, Top sí. 20 del món. Mundial. Sí, és veritat. Clar. Saps què vull dir? O sigui, nosaltres som 200 jugadors a l'ACB, que estàs darrere dels 400 jugadors de la NBA I només a la i segurament sí. estàs per darrere d'altres 150 o 100 jugadors a la resta d'Europa. No, tal qual. Sí, Hi sí. havia Guille Colom a la CB, és el que te vull dir. A veure, què és de T'he vist riure. No, Però jo, mai. aquí ja tenia coses. El que passa és també... Sí, i tant. Ui, joder. Bueno. Bueno, a mi no em van trucar per anar al sènior, vull dir... Aquí era bo, tenia coses. El que passa és, bueno, el físic no ha ajudat mai, Clar. igual que el seu germà. O sigui, el seu germà és molt bo. No, sí, a més Aquí volem... no, és molt bo i molt fiestero, A més, no? volem, Molt. a més volem que vinguin. Molt bo o molt fiestero? Les dos. Ah, vale. Les dos. Sí. Et mulles, tio? A veure, vull dir, tampoc... A veure, És una, Sap, no, és, no? no és un secret, no Tampoc és estic un dient que secret. és punxeroïna, Però si ho sé jo, saps? Vull però dir, si ho sé jo que no tinc ni idea, imagina't. dir, Ja, al final- veritat. els esportistes són persones també, saps? Sí, sí, sí. I la majoria, tio... I mentalment va bé sortir de festa. I et plantes amb 20 anys, 22, 23, Sí, 24, que t'ho diguin a tu. i estàs en un món tocant molta pasta, De cabrons. bueno, gent més que altres i tal, i en un món molt professional, però tu ets un nano, saps? I vull dir, i anava a la uni, saps? I els meus amics es rebentaven un dijous i jo tenia entrenament al matí de divendres i no podia. Ja. Però com sortissin uns dissabte i jo jugués aquell mateix dissabte, doncs, hòstia, estava encantat de juntar-me amb ells, saps? No, que I no. mai has tingut cap límit amb això, el club, ni res t'ha posat límit en sortir... Bueno, te'l poses tu mateix, vull dir, no Claro. surts mai... Si perds, no És que la teva no, prioritat... sobretot si tens entrenament i partit el dia següent, claro. això no surts. Si perds, al final, has d'entendre que la derrota és part d'esport. Si es foten una tunda, no. Però al final, o sigui, cada partit un perd i un guanya. O sigui, ja estàs al 50%. Sí. I si ets dels equips de pressupost mitjà o mitjà baix, encara més. Ja. Per el Madrid Per queda més, per 28-6. Claro. Ja, perquè tu ets molt competitiu, també. Vull dir, jo quan era un xaval, a mi guanyar o perdre me la pelava. Jo volia... No. Jo volia... Has de guanyar... Sí, també depèn, també depèn a quin nivell. Clar, no. També depèn a quin les nivell. categories Tu de perds merda. contra el Madrid, pues és lo normal, no? Clar, no, quan et fas més gran, Vull dir, suposo que també No, si acabaria ets sent més de competitiu. taula baixa, o sigui, se suposa que perdràs més, o sigui... Sí. Perdràs més. Sí. I això és, o sigui, és part de l'esport. No et pots, o sigui, si cada derrota et tortures, no pots viure. No, Ja. 100%. Òbviament, o sigui, has d'estar satisfet amb haver-ho deixat tot, en haver preparat el partit com l'has de preparar, en haver sortit amb la mentalitat que has de sortir, en haver estat físicament bé pel partit. O sigui, vull dir, parem de sortir, però és igual de dolent quedar-te a casa jugant al Play fins les 4 del matí, Clar. saps? I després, si després de partit i el dia següent tens dia lliure, te'n vas una estona, surts una estona, no passa res. Ja. Bueno, Em sembla- crec jo, sí, eh? em sembla- No, em sembla bé. 100%. Anem- Jo no sóc ningú Sí. per jutjar a la gent que surt. Sí. Anem a la següent Menys el Quino pregunta, Colom. perquè aquesta ens... Aquí hi ha xitxa, no? Però Aquí, què pregunta?
No hi ha més vols preguntes? fer un programa de 2 hores, no? No. Jo tinc una cosa que... La última pregunta. La última? Sí. Vale, dona'm un moment. Bueno, aquesta no, vale? És la penúltima, aquesta. Vull saber, de quin equip ets de futbol? T'agrada el futbol? Segueixo poc. Vale. Sí, soc Ets del espanyol? Barça. No. Vale. Que no, És que com que hi ha ell la equipara penya, el Badalona a l'Espanyol. Ja, jo equiparo la Hi ha, penya... hi ha, el hi ha DKB. bastanta gent de la penya i de l'Espanyol, Sí. Però també hi ha molta gent de la penya al Barça. Però pel tema anti-Barça. Ja. No? És una mica per Però hi ha molta gent de Badalona que és de la penya i crida puta Barça això. Sí. i després són del Barça I Futbol. després són... Claro, Uau, claro. Això és random, No m'ho hagués imaginat. Bueno, perquè també sou antimadridistes, no? Els de la penya, o no? No tant, poder. No tant. No, a més, Potser no hi ha tant. molta gent del DKB, bueno, de la penya que se n'ha acabat d'anar Bueno, i a el Madrid, Barça també. realment. Sí? Riqui, el Joel, Ja. el Pau, Ribas, vull dir, el Todorovic, hi ha uns quants. Ah, vale, del DKB al Sí. Barça, vols dir. Ja, Del Barça al DKB molt no, pocs, estava, no, estava Tomic. pensant... Del... Ante Tomic, Ara. Claro. Hòstia, vale, Sí, vale. tens raó. Vale, la última pregunta, vale? Quin ha sigut el teu prime? O és ara o... A l'Obradeiro, no? El teu Potser? prime... És que el tema del Prime també és on encaixes en el teu rol, no? El que dèiem una mica. O sigui, jo, el meu últim any a Santiago, pues, òbviament va ser l'any que vaig fer millors números. També jo era el meu tercer any, o sigui, moltes vegades els jugadors... L'últim any, no? L'última Sí, temporada. però portava 3, vull dir, el mateix Clar. lloc. Que al final és difícil que un jugador la rebenti molt el primer any, però t'has d'adaptar una mica també al sistema. Oh, ets un fora de sèrie, no Clar. passa, Però t'has d'adaptar una mica també a l'entrenador, al sistema... Allà o sigui, era molt tàctic, el joc, i jo va arribar un moment que em vaig adaptar molt a el que volia l'entrenador. I també l'entrenador s'adaptava una mica als jugadors que tenia, no? Però al final, doncs, ell em va donar un rol important i va adaptar també una mica el joc a lo que a mi se'm donava bé, no? I llavors jugàvem d'una manera que a mi se m'adaptava perfecte. Vale. I jo em sentia molt còmode. O sigui, jo feia números sense voler. O sigui, de fet, vaig fer un rècord que era de màxima valoració sense tirar en un partit. En sèrio? Sí, crec que encara està vigent. Hòstia, Què vol dir ja això? Màxima valoració sense tirar, O sigui, pujar la Sense tirs de valoració... Hòstia, que raro. Vaig tenir 4 tirs lliures, vale, eren faltes, però no compten com tirs de camp, però no tenia tirs de camp. Hòstia. Quina és la teva mitja de punts, més o menys? Ara molt poc, ara seran 4. 4, vale. Tres. I Bueno, com jo, en com el, jo i en tota el la teu meva prime, per carrera. exemple, en el A l'any aquest 10. O sigui, jo 10. tampoc he sigut mai... Tu no un anotador, destaques per la Jo no he la sigut un notació ni anotador pel mai. tir, Tu no, ets no. més de... Mai, de però lluitar hi ha dins, moltes saps? coses, vull dir... Hi ha moltes funcions, sí. I tu juntes un equip de 5 anotadors i potser no funciona. No, 100%. Vull dir, perquè tots volen la bola tot el rato. Sí, Ja. sí. I ha d'haver-hi un que digui, pues jo... Bueno, a mi... No, però amb atac aportes, també, vull dir, encara... Vull dir, perquè- que no és només defensa i tal, clar, i o sigui, tu un rebots. atac, si saps ficar-te en el lloc per crear un espai, o ficar Sí. un bon bloc, o I ficar un i- bloc en un moment que un altre està atacant perquè el teu defensa ja ni ajudi perquè està pendent de tu... Claro. No sé, hi ha tens coses. bona visió de joc per ser pivot. Sí, també, crec que soc i bon tal, passador. Sí, Vull dir, puc fer coses. Sí. Lo que... Jo era igual, bueno, però sent Ale. És que jo lo de Ale encara no ho pillo. Sent El baixet, pivot el tinc sent molt clar baixet. i el base també, però... Sent baixet. Sent baixet. Tu eres baixet. Jo era baixet. Tu eres baixet. Jo era molt baixet. I ara? Jo era... A mi Ara em ets deien baixet, l'enano també. peludo. Ah, sí? Sí. Hòstia, que cabrón. Ara ja no sóc ni enano ni peludo. Home, perdona una mica. Però sí. Hòstia, vale. És que a mi l'escorta, no? O escolta. o sigui, en teoria les Em fa posicions són 1, 2, 3, 4, 5, diríem, per anar ràpid, però si Clar. no és base, escolta, ale, a la pivot i pivot. És que el pivot i el Aleshores, base el tinc Però molt clar. què passa? Que el bàsquet cada vegada abans les posicions estan més clares Sí. i ara hi ha bastanta barreja entre els exteriors. O sigui, fan de tot. el pivot, el 5, és molt clar. Està clar. Vale? Sí. I el base, normalment, també és molt clar perquè o sigui, és el que puja la pilota. Sí. Vale? Què passa? Que abans el base, el rol era molt més directiu, o sigui, llegir les avantatges, jugar per tu, ara per tu, ara per tal, no sé què, i ara hi ha molts bases anotadors que juguen per ells. Sí, I que abans aquests anotadors juguen de 2, juguen d'escolta. claro. Que en teoria, de fet, als Estats Units el 2 se li diu shooting guard. Hòstia. Però, o sigui, a veure, l'escolta, l'ala, A l'Ale. l'ale, És on, com- on juguen, diguéssim? Un juga amb un Juguen Exterior, extrem? Els 4 exterior. juguen Els oberts, tres exteriors, els 4 vale. juguen oberts. Hi ha Sí. 4 oberts Vale, i el vale, pivot. Vale. Què passa? El base sí que és el que juga molt més central, molt més habitual. Claro. Els altres 3 juguen A les ales, als alers, Juguen als vèrtex, als laterals. Sí. Vale. generalment, 45. i el pivot més per dins. A la zona vertical central, també. correcte. Vale.
Sí, sí. Vale, jo crec Però que- bueno, ara, clar, Sí, que també és- es barreja amb ara que es- tothom de cop i volta Els tira 3 i els- triples també Els 3 i i els tal. 4 cada vegada són més el mateix. Claro. Després hi ha 3 que... De fet, el 3 del Morabanc és una puta bèstia. O sigui, és gros. L'Ocoll és realment. gros, Sí, sí. el Juan és gros també, però després doncs, nosaltres hem jugat partits que amb molts minuts amb el Tobias Borda 3, que és superpetit, Clar, i que realment és un 2, i pots jugar amb 3 petits alhora, i no passa res. Saps? Potser sacrifiques una mica de rebot, una mica de tamany, Sí, sí. però no passa res. De fet, potser tens més manegadors i pots jugar un joc més ràpid. Tal qual. A més, tot gira Vull dir- tant al voltant del triple també avui en dia que... I nosaltres no ho hem fet, perquè nosaltres juguem amb els 2-5 grans, però hi ha altres equips, o jo quan jugava doncs, més amb l'Ivon ho fèiem més, ara una mica menys, a minuts jo de 5, que sóc petit, Claro. i aleshores pots jugar més canvis en els bloquejos, pots jugar en joc més ràpid, defensivament en teoria també ets més ràpid per poder parar la pilota una mica millor. Hi ha moltes variants i moltes tàctiques doncs, que es poden utilitzar i el bàsquet doncs, ha evolucionat molt i cada vegada el bàsquet és més ràpid. Abans hi havia més la posició del 5 supergros, supertotxo, que trigava 10 minuts en arribar a l'atac, i ja començava i era tot més lent, i ara això no existeix. O sigui, ara el joc, o sigui, tothom ha de ser molt més atlètic, molt més ràpid. Tu veus els nanos joves que surten, surten nanos de 16 a 18 anys que juguen d'escolta o de l'E, i tothom fa 2-5, tothom té els braços llarguíssims, Ja. tothom és superprim, Tu quan tothom... fas d'envergadura? 2-7, 2-8... Déu-n'hi-do. Ojo, Està Sí, però per exemple, l'Ocolle que dèiem, no sé exactament, però és una mica més baixet que jo, farà 2 metres. I d'envergadura Fa 2,30 rebenta, no? d'envergadura, Ja. o una cosa així. Ja, ja, O ja. en Bayam aquest que Ah, bueno. fot 2,50. És una És animalada. una Abraça tres vegades. Sí. I al És una final és aberració de la més natura, important ja. que l'envergadura que l'alçada. Ja, no, Ah. sempre és per agafar rebots, perquè al final l'alçada és això. L'alçada realment Sí, sí. s'hauria de medir així, no? Sí. Sí. Perquè 100%. on tinguis el cap. I No. quin és l'última pregunta, quin és el jugador més tècnic, o sigui, el que tu creus que és més bo tècnicament, del Morabanc, ara mateix? Hòstia, Montero, no? Segurament el Jan Montero. Montero. Jan Montero és un talent... Dominicà, no? Sí, és que té 20 anys el Jan. Té 20 anys, ja? Sembla mentida. Té 20 anys? 20 anys. D'on ve? Hòstia. Dominicana. Però Això ho has de dit quin tu, no? equip? De quin equip? Cantera Gran Canària, el van fitxar amb Ah, 17 vale. anys, crec. Clar, Vale. les Canàries, República Dominicana. Sí, és mateix. És pràcticament el mateix. I el tio realment és un talent especial per lo jove que és i la personalitat a la pista. Jo no l'havia vist mai, però vas com sobradíssim. Sí, tio. sí, Sí. No. Té un molt estil, a més... Que guai. El Harding es diu l'altre, no? Sí. També és un jugón i també és un bon anotador Són i tal. diferents. Però és com que Harding és- força una Harding mica és més més killer, l'atac. Sí, saps? exacte. I l'altre és més complet. Sí, estic d'acord. Hòstia, No sé, va com molt sobrat el tio. Però bueno, Sí. Anem a la... a la secció. A la secció Bueno, a la que secció porta, no? només xerro jo i no sentireu la música, així que ara serà duríssim, això. I tu la faràs amb cascos? Jo la faré amb cascos perquè si no, no m'entero d'una puta merda. Agafa aire, Agafaré Aprèn aire, a parlar, sí. a llegir... Tal qual. Coneixes la màgia del bàsquet? Són com uns minidocumentals que hi ha a YouTube, No. que es caracteritzen per fotre música èpica de flipat de fons Vale. i fer com biografies de jugadors històrics i coses Vale. així y hablar así como muy cerca al micro y tal. Veu una Així, mica. se'n veu una mica així, exacte. I no vols ficar la música de fons? És que se sentirà els micros. Vale, ok. Sí. No passa res. Ja, no, lo important és que la senti jo. Després ja ho veuràs a YouTube i a l'Insta, Vinga, que jo perfecte. crec que quedarà guapo, això. Espera, això sí, Comencem? això sí que potser ho pots sentir tu. Ese duelo entre Vidal y Dairis Bertans. Al final ha acabado el balón en manos del Fiat Juventud. Se ha sobrado Nacho Llobet. Ha conseguido romper a su par. Ha ganado la línea de fondo y se ha metido un matearo. I si us parlés d'Ignacio Llobet Camp, un fill pròdig de Badalona i Barcelona, algú que va lluitar per trobar el seu lloc al món, però la vida no li va posar fàcil. Tota la seva infantesa i adolescència vinculats a una ciutat com Badalona. Una història de superació. La pobresa i les males companyies que gairebé el porten per una vida de vandalisme. Un home dur que va ser salvat per la màgia del bàsquet. Aquesta és la seva història.
aquella sessió de 2 anys al Club Bàsquet Prat, que no era cedit, però estava allà, on va liderar el seu equip amb el seu portentós 7,7% en triples i una mitjana de 0,3 assistències per ajudar a portar el seu club al mateix lloc on estava. Le Plata. Un ala pivot diferent, fort, rocós, intimidador, treballador i amb una tècnica de tir combinació de Sean Marion i jo mateix. Se sabia que el seu futur podia ser gran si el cap no li jugava males passades i que convertir-se en professional era més que una possibilitat. Al 2010, després d'acabar la sessió, s'incorporà a l'encara DKB Joventut, coincidint amb el recent escollit Xavier García Albiol. Casualitat? Sí. Alguna cosa s'entreveia a l'horitzó. Un pivot dominant amb visió de joc, defensa, una especial estima per les safatetes a aro passat i per les braves i les canyes. Va trobar el seu primer gran repte a l'Europeu Sub-20 amb una plantilla de la qual no conec absolutament ningú, a excepció de Nikola Mirotic, però de la qual en va sortir vencedor. El primer esglaó per convertir-se en una llegenda a l'alçada de l'inventor del velcro. Després de superar la injustícia de no haver estat seleccionat al draft de la NBA del 2013 i de molts anys picant pedra i contra el tablero, ressorgir de les seves pròpies cendres i aconseguir el meritós lloc de capità al club badaloní. It's a bird, it's a plane, it's a phoenix, it's all these things is Nacho Llobet. Disputar fins a 6 temporades com a professional amb uns números que ja li agradaria signar a Thanasis Antetokounmpo. 19 minuts, 7 punts de rebots i 9 de valoració en la seva darrera temporada. Però aquí no s'acaba la història de la nostra llegenda. Al 2016, com ja havia tocat sostre amb la joventut, va decidir iniciar una nova aventura coincidint un altre cop amb la pèrdua de l'alcaldia de Xavier García Albiol. Casualitat? Evidentment. Aquest cop escollí un bon club, però amb un nom tan mediocre com la meva carrera basquetbolística. L'Obra, o Club dels Pitxaleiros, l'equip de Santiago de Compostela, més conegut com Obradeiro Club de Amigos de Baloncesto. L'acabo de clavar moltíssim amb la música, no ho heu sentit vosaltres, però flipeu. 3 temporades, firmant els seus millors registres, però el més important van ser que va fer muchos amigos del baloncesto. I arribem, per fi, a l'etapa que ens pertoca. Al 2019 va fer les maletes cansat del fred i la pluja de Galícia per arribar a un lloc inhòspit i igualment fred. Però què? Com qui fa una inversió segura i valent-se dels seus coneixements d'enginyer, sap que aquest clima de fred i neu pot canviar d'aquí uns anys gràcies a un fenomen global, el canvi climàtic. Així doncs, inicia la seva època pirenaica amb 2 bones temporades, acabant 6ens i 9ens a la màxima categoria espanyola, però no tot seran flors i grandalles. S'esdevé la debacle, amb una temporada convulsa amb canvis d'entrenadors i derrotes tan doloroses com el mal que em fa a mi l'esquena quan jugo més de 2 minuts a bàsquet. El nostre estimat Moravang Andorra acaba la temporada penúltim i diu adeu a la màxima categoria. Absolutament tots els jugadors de la plantilla aspiren i sembla que tornem a l'època de jugar contra equips de merda com el Clavijo, el Peixe Fresco Marín o el Força Lleida. Però un heroi s'erigeix com a líder d'un equip en caiguda lliure. El nostre amic Nacho Llobet va emprendre una gesta extraordinària com a flamant nou capità del Moravang Andorra. Les muntanyes dels Pirineus van presenciar la determinació inquebrantable d'un líder que va conduir amb valentia el seu equip a l'ascens de la Leport fins a on no hauria d'haver sortit mai, l'ACB. Amb empenta i amb embrut, com a fidel testimoni d'aquella gesta, van anar superant rivals amb noms de merda com Edema, San Pablo Burgos, Telefònica Estudiantes o els flipats Thunder Palencia i van anar caient 1-1 a cop de triple i pick and pop, fins que amb la pilota en les mans i el cor ple de passió, en un 13 de maig i amb els Pirineus com a testimoni silenciós, Nacho Llobet, per fi, alçà el trofeu desitjat, amb un somriure radiant representant la culminació d'aquesta èpica odissea, convertint a Nacho i al Moravang Andorra en el millor equip de la història de la Leport. Ningú més que el déu del bàsquet, Brian Scalabrine, sap el que li depara al nostre amic i company. Pot ser moltes més copes, pot ser una vida prolífica i avorrida d'enginyer. Ho veurem en una altra edició de
La màgia del parquet. No m'he pegat gaire. No, bastant bé. La veritat que sí, perquè hi havia pausa. Hi havia paràgrafs allà, punt i a part. Correcte. I el fet d'acabar les frases així també ajudava bastant. Molt guapo, Bueno, tio. he Molt encertat bé. algo? O sigui, he fallat amb algo? Hi havia lo de la sessió al Sants, que no m'ha donat temps de canviar-ho, perquè... Ai, al Prat, perdó. Perquè... Però és el que et deia, no era sessió. O sigui, Clar, no era sessió. Eren vinculats. És que no m'ha donat temps de O canviar-ho. sigui, jo de fet, amb 18 anys firmo un contracte amb la penya. Vale, Jo amb el vale. Prat no firmo res. Clar. Mai. Vale. El que ja firma és contracte de vinculat. Ok. Saps que no és igual, o sigui, no és un contracte d'ACB. D'acord. Però T'ha agradat, Nacho? Molt. Sí? M'ho hem passat bé, Sí. no? Pues amb, Sí. amb la música Amb de la fondo música quedarà molt més guapo. Quedarà molt més guapo. Perquè ja pots clavar aquell moment quasi que l'has clavat, eh? Ja, Si no la serà claves complicat, allà, serà no. complicat. Ja. Una última cosa, que ho parlem al principi Bueno, del sí, no programa. hem parlat. La celebració. Hòstia, Ens posem perdó, cap puro, no? abans. Vale. Aconseguirem la permanència aquest any? Sí. Hòstia. Sí? Vale. Confio 100%. Assegurat, eh? Sí. Confio 100%. Vale. Sí, Nosaltres sí. confiem, Nosaltres també. Sí. O Nosaltres sigui, també confio confiem. molt amb l'equip i amb el... Bueno, sí, amb l'equip. Amb l'equip D'acord. que tenim, amb el talent, Sí. Vale, preparats. O sigui, Home, vull l'altre dir, dia li van fotre una tunda. sí, al- estem en un moment que Un bon equip, jo crec sí. també que no vull dir la mala sort, però que el que té la Lliga CB és que està molt igualada entre tothom, no hi ha ningú molt dolent. Sí. I tampoc tu respectes els que estan a dalt de tot, eh? Què passa? Que aleshores tens molts partits que es decideixen per menys de 4 punts. Clar. Ja. Per guanyar o per perdre, no? I crec que a la primera volta, doncs, potser hem tingut 7 o 8 finals d'aquests i crec que n'hem guanyat un. Ja O dos. Vale. Que si t'haguessis quedat amb un 50% no tinc guanyar-ne més que perdre, però et quedes amb un 50% i fàcil tindríem 2 victòries més. O sigui, ara ja estem 2 victòries per sobre, més average, crec, del descens. Amb tres victòries del 17è marge, a l'11è diguem. o alguna cosa així, no? Si nosaltres ara portem 8, per sobre tenim, crec, Saragossa amb 9 i Bilbao amb 9, i després ja està, crec, Múrcia amb 11 i la Penya amb 12, si no m'equivoco, o alguna cosa així. I per sota tenim 2 equips més amb 8, 3 equips amb 6 i València amb 4, crec. D'acord. I Però és el que et dic, si ara portéssim 2 victòries més, que no hauríem fet res realment diferent, o sigui, fent exactament la mateixa temporada, però ficant un tiro més, o que el rival fiqui un tiro menys, perquè també és així, portarem 10 victòries ara i estaríem tots encantats. D'acord. Que això no et dona res, eh? Això no, si vull dir... Bueno, dona més esperança, més, O sigui, més tranquil·litat. estaria molt més millor, tranquil·litat. sí, però vull dir que ara que em portes 8, he perdut cada dia 30 o perdre de 2, Ja. portes 8 igual, saps? I el factor últims minuts, com el portem aquest any? El portem... Ara millor. Ara sí. Quan has perdut uns quants finals apretats, què passa? Arribes a un altre final apretat i la gent està pensant, hòstia, Pressió, un altre pressió. dia no. Que no se'ns torni a escapar l'últim segon. Bueno, jo crec que ara estem millor. Vale. Ara a nivell de confiança estem millor. Jo m'enfio de tu. Vull dir, des de... Jo també. Sembla Des de un tio Nadal- responsable. És enginyer, el cap i a la Des de, fi, vull dir. des de Nadal hem guanyat 4 partits dels últims 7, crec, o així. Vull dir, Sí, Vale. no. A bona ratxa, doncs. Sí, sí, estem en un bon moment. Vale. Sí. Tindrem... Quin és el següent partit? Contra qui Madrid a juguem? casa. Ojo, Hòstia, guapo anar, ens pots aconseguir unes entrades allà... Oliver. Això ho treballarem, això amb el Toni ho treballarem. Vale, sisplau, vale. sisplau, que jo... I mira que serà dia complicat, això serà dia complicat Ja. perquè està el camp a petar. Té pinta, sí. Però Total, sí, total. això segur que es pot. Perquè m'he quedat amb l'espina, de l'altre dia. Sí. Mirem això de la celebració. Vale. A més, a Madrid a casa, seria espectacular, l'altre dia ho parlàvem i ens van sortir coses molt cutres, però Una no. cosa ens va Ens va sortir sortir una realment. cosa, sí. Llavors, a veure, digue'ns què ens sembla, però fem una pluja d'idees, vale? O sigui, vam dir de fer així, en plan... Era com una F. Era com una F. La F- Així, podries fer així, no? Però algo que sigui fàcil, també. Amb una mà, un moment. pot ser? Amb una mà, a tu et Algú sembla amb més una mà, fàcil, no? és fàcil. Començar així. Ja. No, perquè has de fotre un fet. Com coses així, que eren en plan, no. Petó allà. Un petó Mare, al què? som molt de petó... Al cul. Petó al cul. Fuck. Fuck. No, això no, perquè la gent s'ho pot prendre malament. Hòstia, és que Tu, no a sé tu què se t'ha podria acut ser. algo? Se t'ha acut algo? És que a més Clar, és li farem pensar a ell. Relacionat a amb foc més, i lloc,
Clar, però què fem? És que amb foc és com... És que amb foc és complicat. És com durilla, sí. Amb foc... Això és una F, eh? Això és una F? Bueno, és una això està F. bé. Pots fer així? Podem fer... O fer la L de lloc Ah, vale. i de llobet. I de loser. No, no, sisplau, això ni de puta conya. fes això, sisplau. Oh, la M de losers, seria eh? increïble. Sí, eh? Sí, a mi m'agrada molt. A mi Aquest t'agrada, m'agrada molt. Sí. Però és Però molt no per tu, fornit, perquè ens representa a És molt nosaltres. fornit, també. eh? És bastant Jo vull un fornit, això peto. és veritat. Jo vull un peto. O sigui, Tu vols un fas així, petó? i Ah, fas vale. així. Un petó a la L? Ah, sí, i Va, cap podem amunt. fer un petó a la L. Vinga, no? va. Intentarem. Vale, sí, Vale, es vale, pot, vale. es pot. Sí. No cal forçar, tampoc contra el Madrid allà. Que te'n recordes, també. O sigui... Sí, correcte. Quan és aquest... No, perquè és el que dèiem, aquest cap de setmana hi ha la Copa del Rei Ah, no, ha de ser aquí, i la clar. setmana que ve és setmana de seleccions. O sigui, no juguem fins al 3 de març, crec Vale. que és. Hòstia, Vale. la Copa del Rei i tota la Copa hi ha aquest... I el Sí, perquè la Copa del Rei, no tens Sí, ni idea, No, sí que és en formato playoff, No o tens sigui, un ni partit. idea, t'ha dit, eh? És... Ai, a mi no ho sé, això. Per què dic? Tota la Copa aquesta setmana? No, perquè sé que són... Ho sabia, vale? Ho sabia. Però dic que ja la Copa del Rei, que me la sé perquè era el campo atrás i totes Correcte. aquestes coses. Doncs són 8 equips, quarts semis i final, Vale, tota vale, la mateixa vale. ciutat, que és a Màlaga. A Màlaga? A Màlaga aquest any. Un altre cop? De puta mare. Sí, a Ah, Màlaga s'ha fet un sempre. munt de cops, va canviant. Ja. Nosaltres, de fet, la que juguem l'any aquest del 19, just abans de que es tanqués tot per Covid, és a Màlaga. Vale. I... Sí, comença dijous. Vale, o sigui, el 3 de març, no? 3 de març i és el Madrid. Queden 3 setmanes. I és el Madrid, m'encanta, eh? Uah, si guanyeu el Madrid, sisplau. Home, estarem molt Seria bé. increïble, seria Sisplau. increïble. Tenen molt bon equip, no? O sigui, és Molt. el millor equip de la Lliga, sens dubte. Jo em dic equip d'Europa ara mateix. D'Europa, Ojo, eh? Sí, Clar, és que amb el monstre aquell allà... sí. Se'n podria anar a la NBA, no? I deixar-nos en pau. Estaria bé, estaria bastant bé, la Tu creus veritat. que quedaria en últim segur, no? O no? Com? Si el Madrid estigués a la NBA, No, tu creus que... T'has de ser sincer. No, segur que no. No veig gens de NBA. No veus gens? Això és una pregunta, no. eh? Gens. Però playoffs sí. O... No, Sí, tampoc. el que veig és que els playoffs els miraria, però és que els horaris em maten. Ja. Ah, bueno, clar. Saps? Però i la Lliga Regular no és res. És que la És Lliga... molt Ja. més divertit. Prefereixo veure 100%. un Obradoiro 100%. Saragossa. Sí. Puc fer-te una pregunta de quin equip ets de la NBA? Però si no és que no la mira. Però, home, d'algun Dels sempre Toronto simpatitzant. Què està passant aquí? Si estàs caient la S'ha caigut taula. la taula? Sí. Espera, vaig a... Jo no m'he mogut, eh? Són les putes aquestes? A veure... Ah, és culpa meva, igual que l'he tocat amb el Molt genoll. bé. Ah, ja està? És que la tinc aquí a la... He patit per un segon, eh? De la NBA, a veure, jo l'únic jugador que he sigut una mica fan era Shaquille O'Neal. Ah, sí, eh? Em feia vibrar molt. Ja era la hòstia, era la hòstia. Era un abusón. Sí. Vull dir... I aleshores m'agrada molt a Lakers i m'agrada molt a Miami, també, doncs, els shows que muntava i tal. Claro. És molt showman, sí. Era molt divertit. Shaquille és la polla. Sí. O sigui, els shows que muntava els All-Stars i d'això. I tant. Bueno, i encara ens No, munta i els té shows moltíssim. els programes aquests que sí, estava a Tomorrowland i a tot. Ah, sí, el Cerny el va Sí, veure. sí, El Cerny el va veure a Tomorrowland. Que cabron, punxant. és Sí. DJ. I és un paio de Sí. 2,16, una així, Que 150 m'agradaria quilos. saber com toca ha els sortit a Scary botons Movie, de va la... sortir, no? A Scary Movie, Movie alguna que- surt. És un personatge. És veritat. Sí. Bueno. Ho deixem aquí ja. Sí, té pinta. Moltes Molt gràcies, bé. Nacho. Res, un plaer, ho hem passat molt bé. Nacho. Un plaer, Ja ens de veurem. veritat. Força... Us espero força a la moral. bombonera. Sí, i tant, tant. anirem, sí. Sí. Ara a muerte, ja. Mai por. Ara mai Eso por. es, mai por. M'agrada molt el que feu de xocar la mà al públic quan guanyeu allà. Sí? Això està molt guapo. Sí. A veure, Ens fa per molts nosaltres- casolans. I ens fa propers i crec que crea comunió amb, Sí. amb els aficionats i crec que és una cosa important. No, No, Al final. 100%. Sí, imagina't jugar nosaltres... Bueno, ho vam veure l'any del Covid, no? Jugar sense Sense... afició. Ah, ja, Amb això fotos allà, ajuda a als posar en valor. seients. I era molt feo, Ja, allò, era horrible. Però és increïble, o sigui, la diferència era arribar a un partit i era com un entrenament gairebé, és com... I tant. O sigui, ja a nivell biològic, o sigui, el xut d'adrenalina que tens, Ja. Claro. incomparable. Ja. No, O sigui, 100%. Era incomparable. Sens dubte, sí. I aleshores aprens a valorar també aquestes coses, eh? Clar. No, bueno, ens retroalimentem. A més, Al la final. bombonera, o sigui, nosaltres Voilà. ens... És un camp petit, però que apreta Exacte. molt, i quan Sí, la sí, cosa sí. està així guai, doncs fa Això és soroll, i la gent Ara hi crec ha que el s'ho passa sisè home, bé. també. Allà. I el sisè jugador és, no? El sisè jugador, El sí, sisè la jugador. regalada. Després el Brut, que és una passada. El Brut, jo crec que hi ha el Sergi González, el cònsol d'Andorra la Vella, crec que és el Brut.
No, M'encaixaria bastant, a mi. M'encaixaria bastant, Sí, m'agrada sí, molt la sí. idea. És la millor mascota de la Lliga amb molta diferència. 100%, Sí, no? 100%. És un crac. Sí, vaig veure que demanaves el vot a Twitter pel brut. A saco, és que és una bèstia. El que passa és que al final, com és tot per vot popular... Ja, el que té doncs més acaben- aficionats, doncs acaba Sí. guanyant. Sí, sí. I nosaltres som un lloc petitet. Claro. Ja. Bueno, força País. Però som un Bombonera país. i força Moravang Andorra. I Sí, força Nacho Llobet. Nacho Llobet, Molt bé. força. I... Grandes. Home, és aquesta, Exacte. Bueno, pues Molt res. bé. Pues Grandes. moltes gràcies per vindre i vagi bé, Foquillo, que Sí. Adéu. Vaig a mirar que estigui...